Hola a tothom, bona tarda. Ai, mira, se sent molt bé, estupendo. Doncs comencem, anava a dir que comencem a l'hora, mentida, ja comencem 5 minuts tard, però la idea és començar rapidet per acabar a una hora prudent, perquè tenim molts temes a tractar aquí al Guinardó. Ens han passat moltes coses des de l'últim Consell de Barri. De fet, aquest és el quart Consell de Barri del mandat. Inaugurem la tongada de Consells de Barri amb aquest Consell del Guinardó, així que doncs, esperem començar amb bon peu i que tots els temes que hem de tractar avui doncs, ens doni temps i puguem recollir doncs, totes les aportacions que ens vulgueu fer arribar. Avui tindrem un punt que potser serà una miqueta llarg d'informacions i retorn sobre les actuacions realitzades o previstes al barri. Dic que és un consell llarg perquè hi ha bastanta cosa. Ja estem en un moment del mandat on moltes coses ja estan en marxa. Al principi costa d'arrencar, els pressupostos tenen els seus ritmes, no són ràpids, no? En tot cas sempre són més lents del que ens agradaria, i ara doncs, al mig del mandat ja les coses van prenent velocitat i per tant des de l'últim Consell de Barri, que va ser aproximadament fa mig any, 6 mesos, fins en aquí, doncs hi ha unes quantes coses que s'han actualitzat i altres que posarem en marxa d'aquí poc. Per tant, doncs, n'hi haurà uns quants punts. Aquest punt el farem... És un punt únicament informatiu i ja després tindreu tot el torn de paraules al final, com sempre, ja sabeu. Aquest punt serà únicament informatiu, el farem entre el gerent, Eduard Vicente, i el Pau, el nostre conseller tècnic, i jo. I bueno, doncs aprofito també per saludar el nostre vicepresident del Consell, Agustí. Doncs això, aquest punt... Doncs, anirà tractant tots aquests temes d'actualització i us donarem les informacions pertinents i llavors passarem als dos punts gruixuts, diguem, del Consell de Barri. Recordeu que l'ordre del dia del Consell de Barri no el posem sols nosaltres des de l'Ajuntament. Hi ha una comissió de seguiment on participen les principals entitats del Guinardó i les que han estat treballant precisament aquests temes que estan en curs, no? I que entre tots doncs, decidim quins són els punts, no? que mereixen de més discussió col·lectiva perquè també doncs, puguem dir-hi tots la nostra. Són el pla de dinamització comercial del Guinardó i el pla de treball, o sigui, el treball que s'està fent pel pla de mobilitat d'aquí del Guinardó. Tots aquests dos punts, cadascun els presentaran les entitats del barri, que són precisament les que ja estan treballant, i després de cada torn, diguem, de cada explicació d'aquests dos punts, obrirem un petit torn de paraules només pels punts aquests concretament. I llavors, al final de tot, doncs ja tenim el torn obert per preguntar qualsevol altra cosa que no estigui a l'ordre del dia, vale? Doncs, si us sembla, comencem pel primer punt d'informació i retorn sobre les actuacions realitzades i previstes al barri. Jo únicament volia començar amb una qüestió prèvia també d'actualització, perquè si recordeu l'últim Consell de Barri, és per explicar que hi ha canvis, i a més són canvis agradables, no? Respecte de l'última vegada, que no sempre, a vegades tenim sorpreses bones i en aquest cas doncs és així. A l'últim Consell de Barri, si recordeu, vam estar parlant del pla, o sigui, de la planificació per fer els jardins del Reballat Pla, per convertir tota aquesta zona en uns jardins. Vam ensenyar els mapes, la planificació, vam explicar quant de temps es trigaria i, si recordeu, també vam explicar quants diners costaria, que era ni més ni menys, no, que 8 milions d'euros.
vam explicar que no teníem tot aquest pressupost, però que començaríem en aquest mandat a fer, perquè realment és una inversió potent i requereix de molta feina, però que vaja, que començaríem a moure-la aquest mandat, i ara mateix doncs, ja estem en condicions d'afirmar que després no, de buscar pressupost per la casa, doncs hem aconseguit que apareguin per aquest mandat els diners restants per poder executar l'obra. Doncs intentarem que sigui íntegrament en aquest mandat. És possible que s'allargui una mica més, però hem passat d'una situació no, de que teníem poc més d'un milió i alguna cosa, ara no recordo exactament quan podíem destinar, a tenir el pressupost a tenir el pressupost complet. Per tant, doncs crec que són molt bones notícies pel Guinardó. És un pulmó verd que ara mateix doncs, està tancat tancat a la ciutadania, tot i que doncs, ja s'ha obert l'espai mosaïtzat de l'antic mas, però tots els jardins resten per recuperar, no? I doncs, estem contents i ho hem anat parlant amb les entitats del barri, no? Que també esperaven aquesta inversió doncs, amb moltes ganes. Doncs, començarem i us anirem actualitzant, no? de quan podem donar inici a les obres, al projecte, no? I a què ens dona de si l'arranjament d'aquest espai, que no només ha de ser important pel Guinardó, sinó que per la seva mida serà un nou parc de ciutat, no? que tindrem aquí en el Guinardó. Llavors, pels temes següents, vas tu, Albert? Sí. Hola, bona tarda. Atenent a qüestions que van sorgir al darrer Consell de Barri i que no s'havien dels quals no s'havien fet retorn als veïns que les havien demanat, altres ja no les comentaré perquè sí que la nostra tècnica de barri ha contactat amb els interessats i ha fet aquesta resposta. Sí que les comentarem juntament amb algunes accions també que han anat passant durant aquest primer trimestre de l'any. Una petició que ens havien fet de reordenar, diguem-ne, la Cruïlla, Ronda Guinardó, amb Passatge Llívia i el carrer Art, efectes de guanyar visibilitat. Hem fet aquestes actuacions per poder obtenir aquesta visibilitat. A nivell d'unes peticions molt puntuals que s'havien fet a Deori Llorente, enfocades a afavorir a la gent gran, a nivell de col·locar uns bancs també ja s'han incorporat, i també s'han retirat uns contenidors que estaven al costat del mercat perquè havent finalitzat les obres del carrer Oblit s'han pogut resituar al seu lloc. Aprofito per comentar que al març d'aquest any vam acabar aquestes obres del carrer Oblit, que si coneixeu l'indret s'ha doncs, reorganitzat tot el carrer, vam fer comissió de seguiments amb veïns, entitats, gent del mercat també, comerciants, per fer suport durant Nadal, perquè van enganxar l'execució durant el Nadal passat, però les hem conclòs jo crec que satisfactòriament i també amb ajustos amb els equipaments del voltant, el propi mercat, la neteja del mercat, etc. Però això també ho havíem treballat. Hi havia una petició d'aparcament d'àrea verda al carrer Budapest, que també se'ns ha ajuntat amb una revisió de l'estacionament al carrer Telègraf, efectes de reordenar l'aparcament de motos en aquest punt, aquest estacionament i possiblement alguna parada d'autobús, i això ho estem gestionant amb l'empresa municipal que porta els aparcaments i porta les àrees verdes, perquè el que intentaríem demanar, que és una petició que ens havien fet veïns també d'aquest indret, és poder estendre l'àrea verda al carrer Budapest i segurament també fins al carrer Telègraf per reordenar aquests estacionaments. Quan això ho tinguem més definit ja ho comunicarem als interessats. Ara només era llançar el missatge de que ho estem treballant amb BCM, que és l'empresa municipal que gestiona aparcaments tant com Àrea Verda o Àrea Blava. Hi havia hagut una petició a efectes d'obrir més l'antic Hospital de Sant Pau a la gent del barri. Aquí també sabeu que l'Hospital de Sant Pau, entre el que és el nou hospital, que diguem-ne té la façana a Mas Casanovas, diguem-ne, per la part de dalt, i la part modernista que dona a Sant Antoni i Maria Claret, pel mig ells tenen un vial existent, peatonal, però que no té sortida, diguem-ne. Si entres per Sant Antoni i Maria Claret, entres, però has de tornar perquè si no tens sortida. Estem treballant amb els serveis tècnics de l'hospital una possibilitat d'obrir un vial per sobre de la Fundació Puigverd,
l'altre hospital que tenim, diguem-ne, que dona Cartagena, per poder fer una primera connexió que permetés circular peatonalment des de Cartagena, en primera instància arribar fins a Sant Antoni Maria Claret, però també mirarem opcions de futur per poder-ho acabar de connectar fins a Sant Quintí. De totes maneres, ho deixo aquí el missatge perquè ho estem treballant amb possibilitats de poder finançar una intervenció que, si més no, sí que permetria una certa circulació dins aquest entorn hospitalari. Després, petites altres actuacions que hem fet, com deia, a principis d'aquest any, a banda de la finalització d'Oblit, en el que respecta al barri del Guinardó, hem tingut una petició de l'escola Parc del Guinardó per poder intervenir a Garriga i Roca, a efectes d'implantar unes baranes, el que són les escales d'accés al centre, a l'escola, i també poder ampliar la seva vorera per facilitar, diguem-ne, la sortida peatonal dels nanos a l'escola. Això també ho hem pogut inquibir dins dels pressupostos i podríem realitzar-ho durant el proper mes de maig. Efectes d'equipaments, intervindrem al centre cívic del Guinardó, efectes de millorar l'accés principal de l'equipament per qüestions sobretot d'estalvi energètic, i al casal de joves Girapells també estem fent un tancament acústic perquè ens han demanat poder fer actes, diguem-ne, amb música a la seva sala d'actes, lògicament, equipament de joves, i poder també treballar un buc d'assaig dins del propi equipament. Això també ho estem treballant amb el que significaria aquests dos equipaments. Altres qüestions, també volia informar, perquè havia sortit també a l'anterior Consell de Barri, la qüestió de com estem treballant aquests locals bancaris que estan ocupats. Sabeu que dins del barri del Guinardó tenim 6 o 7 punts en aquest sentit ocupats. L'Ajuntament ha focalitzat, perquè hem estrenat, diguem-ne, un nou protocol a nivell de ciutat de com intervenir aquests espais, no només hi ha el Guinardó, hi ha altres punts de la ciutat, però s'han prioritzat aquests, de manera que hem començat a treballar el de plaça Maragall 8-9 i el de plaça Catalana 7-8. Aquests dos s'han anat a fer unes inspeccions noves d'acord amb aquests nous protocols, en els que van a fer les inspeccions els dos inspectors i els equips de bombers, a efecte de determinar també, acompanyats amb serveis socials, doncs la problemàtica social que tenim dins aquestes ocupacions, però ara també els possibles riscos que puguin tenir de seguretat per habitar allà dins. Aleshores, aquestes inspeccions ja estan fetes i definitivament es declararan infrahabitatges, és a dir, són àmbits on no es pot viure per raons de seguretat, i ara estem tramitant aquestes resolucions per comunicar-les als propietaris i poder tramitar un desallotjament que no serà immediat, però que l'anirem treballant perquè es pugui realitzar. Un altre aspecte que també hi havia hagut interès amb la comissió de seguiment del barri és l'expropiació de Torre Garcini. Sabeu que vam començar aquest expedient expropiatori, hem acabat una primera fase de l'expedient expropiatori que es diu tècnicament declaració de béns i drets, que és tot un procés administratiu per definir ben bé de què es tracta el ben immoble que estem expropiant. Això ja s'ha acabat, s'ha aprovat el mes de març, i ara ve una següent fase, que tot això són processos obligatoris per llei, no és que els fem nosaltres, sinó que la llei marca com s'han de fer, i ara ve una fase que es diu de mutu acord, en el que les parts, en aquest cas l'Ajuntament i els propietaris, Núñez i Navarro, ens hem de posar d'acord per tenir un valor de mutu acord, que ja sabem que no ens posarem mai d'acord, perquè aquests senyors demanen el doble del valor que diu l'Ajuntament que té aquesta finca, però s'ha de fer, o sigui, hem de passar aquestes setmanes per tramitar aquest mutu acord, i quan això estigui conclòs, la nostra valoració, que la tenim estimada en 5 milions i mig d'euros, és la que demanarem al jutjat perquè el jutjat la concreti en aquesta xifra, i el jutjat fent aquest pas ens permeti fer la consignació dels diners, que es diu, de dipositar-los, perquè seria el pas ja definitiu perquè ens permetés ja entrar, diguem-ne, a agafar la propietat. Bueno, explico això perquè més o menys com a agenda estem imaginant-nos que l'últim trimestre d'aquest any arribem a aquest punt en el que puguem declarar oficialment que la finca passa a ser municipal. Una altra qüestió d'interès també que ens preguntàveu és l'obertura d'aquestes pistes que tenim a Gènova, a Varsovia, per obrir-les al veïnat, diguem-ne. Són pistes que sabeu que tenim
al costat del CEM Guinardó, que gestiona, diguem-ne, Martinenc, i també l'Escola Verge de Montserrat. Hem arribat a un acord, bueno, i de fet el dia 27 de març vam posar en marxa aquesta nova sistemàtica, que el que fa és que entre setmana, de dilluns a divendres, als matins, sí que tenen un ús l'escola, perquè les està fent servir. A la tarda, diguem-ne, seria accés lliure i gratuït, però sí que per evitar conflictes hem cregut millor tenir un sistema de reserva prèvia, i els dissabtes i festius sí que es deixaria accés lliure, estarien obertes, i aquest seria el sistema de funcionament. Tenim el suport del complex esportiu municipal del Guinardó, que ens fa suport en el que és obrir i tancar les pistes i també fer aquesta neteja. Hem arribat a aquests acords que ens van bé també per tenir un cert seguiment, i ho comencem a tirar endavant. Per ara no tenim incidències breus, diguem-ne, està arrencant, pel mig hem tingut la Pasqua, diguem-ne, i tampoc hem estat a un pleno rendimiento, però anirem fent seguiment de com tirar aquesta nova dinàmica. També vam tenir una sentada amb l'associació de veïns, tant de Guinardó com de Font d'en Fargues, per comentar qüestions que tenia un neguit en referència al parc del Guinardó, efectes sobretot de manteniment. Aleshores, això vam informar que l'àrea central nostra de parcs i jardins ha fet uns projectes que es diuen de primers estudis de quines intervencions serien les més rellevants a fer per tenir un millor manteniment del parc del Guinardó. Això ho vam situar i vam consensuar amb les entitats que el que estàvem proposant era el correcte a fer. A partir d'aquí treballarem a veure com anar-ho fent, i sí que vam quedar que, com que aquests estudis previs s'havien focalitzat únicament en la part, diguem-ne, més històrica del parc del Guinardó, al voltant, diguem-ne, de la font, de l'Alem de l'Aro, sí que vam dir que tiraríem endavant en fer un projecte més extens de tot el parc del Guinardó, que agafés també tota la banda forestal. Per això també interessava Font del Fargues, perquè agafava la banda que va cap a Font d'en Fargues, i tenia una visió una mica més completa. Això ho hem parlat amb Paris Jardins, ens hi posem per tirar endavant aquests estudis. Quan tinguem més evolució i més concreció, doncs això també ho comentarem. I pràcticament, jo per part meva, abans de cedir-li la paraula al Pau, que tens tu un parell de temes més, sí que informar que el febrer d'aquest any, i durarà durant tot l'any, els serveis de neteja han posat en marxa uns equips per fer, diguem-ne, acció cívica, comunicativa i de conscienciar la gent perquè tinguem l'espai públic més net. Això vol dir que tenim 4 persones cada dia a tot el districte treballant per això. Aquestes persones, perdona, tenim 8 persones destinades a això, perquè s'han fet 4 rutes per tot el districte. Aquí al Guinardó, doncs ara mirava una mica el plànol, i arrenquen per Rambla Volart, agafen fins a en Quintí, van pujant, vull dir, fan tot un itinerari que intentem agafar vials importants pels diferents barris, com aquí a Guinardó. De fet, continuen pujant i van fins a Font d'en Fargues, que la travessen. I tenim aquestes 8 persones que fan aquestes 4 rutes matí i tarda, vull dir, tots els dies, i s'està fent amb aquesta intenció. Va començar, com us dic jo, a mitjans de febrer. Fan una conscienciació general, perquè la ciutadania tingui aquesta conscienciació general de mantenir l'espai net, però també es focalitza, segons els mesos, amb temes també molt puntuals. No? I vam començar, jo crec que va ser febrer exacte, fins a mitjans de març, es va començar atacant la problemàtica de les caques dels gossos, que és un tema que sempre ens traslladeu als consells de barri. Després, a l'abril, estan treballant tot el que és la recollida dels voluminosos, dels mobles, quan els deixem al carrer i la gent els deixa quan toca o no toca en el moment de la seva recollida. I bueno, anem dissenyant més a més les qüestions que anirem traslladant a la ciutadania amb aquesta voluntat. Segurament lo dels gossos tornarà a ressorgir quan s'apropi més a l'estiu, però sí comentar que és tot un esforç que s'està fent, evidentment, no només aquest districte, sinó cada districte té aquests equips, per posar èmfasis en aquestes qüestions i en aquesta problemàtica. Jo deixaria aquí, tu tenies, Pau, Mas Guinardó i el tema del món de temes. Sí, bona tarda, bon vespre.
Aniré de més genèric a més concret del barri. Hi ha un tema que afecta el barri de Linardó i a la resta de barris de la ciutat, que és que s'està fent la modificació de les normes que regulen la participació ciutadana. Aquestes normes són les que regeixen tot el dret que té la ciutadania a intervenir i participar en els afers públics de la ciutat. Aquestes normes ho regulen tots els diferents models de participar en la vida pública de la ciutat. Aquestes normes eren de fa més de 10 anys i, per tant, la normativa no estava adaptada a la realitat que en els últims 10 anys ha canviat aquesta ciutat. I, per tant, s'ha agafat tota la feina que s'havia fet també durant el mandat anterior, que es va fer un procés de revisió de les normes de participació ciutadana, s'ha agafat tota la feina que havien fet les pròpies entitats reclamant que es canviessin i s'actualitzessin les normes de participació ciutadana, i la setmana passada es va fer l'aprovació inicial d'aquestes normes, i una de les coses que es va acordar a nivell de ciutat és explicar-ho a tots els consells de barri com aquest, perquè és un dels òrgans on la ciutadania pot intervenir en els afers públics de la ciutat. Bàsicament el que es vol és impulsar en aquesta nova normativa l'impuls de la iniciativa ciutadana, és a dir, que no només sigui l'Ajuntament qui convoca processos o espais de participació, sinó que també la ciutadania es pugui organitzar i demanar que s'iniciï un procés participatiu d'algun tema que sigui d'interès del barri, del districte o de la ciutat. Es vol clarificar els canals de participació. Sovint molta gent, diguem, ens anem veient en diferents espais parlant de temes si no iguals similars, i per tant també es vol clarificar tota aquesta maranya d'espais participatius per fer-ho més fàcil i sobretot més útil i més realment participatiu. Es vol fer un impuls important de la democràcia directa, es vol apostar per les consultes ciutadanes. És una cosa que estava prevista en la normativa, en la Carta Municipal de Barcelona, però no s'havia desplegat, i aquí es fa un esforç per poder fer aquest exercici de democràcia directa, no només democràcia participativa o consulta de processos i d'òrgans estables, sinó també aquesta tercera pota, que és la democràcia directa. S'estableix un sistema de garanties i, per tant, es dona més fiabilitat i transparència als processos participatius. Hi haurà òrgans externs a l'Ajuntament que vetllaran perquè els processos tinguin una qualitat que pugui facilitar realment la participació de la ciutadania. Hi haurà una comissió d'empara on participaran entitats a nivell de ciutat que vetllarà perquè el dret de la ciutadania a participar als afers públics sigui realment garantit. I per tant es millora també aquest sistema de garanties. S'intenta facilitar que no només hi hagi participació ciutadana en els afers generals del barri, sinó també en el funcionament dels serveis, i per tant també en com tots aquests serveis que dona l'Ajuntament, que la ciutat dona als ciutadans, i que per tant els ciutadans paguen ells, també poder participar d'aquesta millora de la gestió d'aquest funcionament dels serveis. Es vol apostar, no? Com us deia, fa 10 anys de les anteriors normes i per tant ha plogut molt, es vol apostar per una participació que sigui híbrida entre presencial i digital. Ara estem bastant acostumats a que quan fem participació a nivell de l'Ajuntament convoquem i veniu i ens trobem i és tot bastant presencial, normalment amb els mateixos horaris, i per tant això deixa fora una part de la ciutadania que potser ara estan treballant, estudiant o cuidant els infants, i per tant es vol avançar cap a un model híbrid que faciliti la participació de tothom. Es vol apostar per una participació inclusiva i per tant tenir especial atenció a que tothom, les persones que tenen diversitat funcional, des de problemes de visió que dificulta el treball amb tot el munt de paperots que normalment treballem, a qualsevol tipus de diversitat funcional, que pugui també, no? que això no sigui un impediment per l'exercici real del dret a la participació. Es vol també que tota aquesta normativa també enforteixi el teixit comunitari, és a dir, no volem que l'administració substitueixi, on ja hi ha un teixit comunitari, una associació de veïns, una coordinadora d'entitats, un grup, un col·lectiu de gent que treballa pel barri, no cal que l'Ajuntament obri un procés paral·lel, sinó que també s'ha de reforçar aquest teixit que ja la pròpia ciutadania es dota.
I per últim es preveu un procés de revisió de tota aquesta normativa d'aquí un parell d'anys per veure si realment està funcionant, si no, i si cal actualitzar-ho. Bàsicament això ho explicarem a tots els consells de barri perquè entenem que és un dels òrgans més propers a la ciutadania i per tant ho hem d'explicar. Es convocarà una sessió a cadascun dels districtes, això s'ha fet partint de tota una experiència prèvia del mandat anterior i feina anterior que havia fet, per exemple, la FAB, la Federació de Veïns de Barcelona, el Consell d'Associacions de Barcelona, hi havia una feinada prèvia que s'ha aprofitat i es va fer unes jornades de debat a cadascun dels districtes, no sé si algú va venir, però la de Horta Guinardó la vam fer en aquesta mateixa sala, i fruit de tot aquell debat surt la proposta que es va aprovar inicialment la setmana passada. Durant els propers 3 mesos està en el període d'informació pública i d'al·legacions i es convocarà un debat, una altra trobada de tots els espais de participació, el Consell Ciutadà, els consells de barri, tothom, diguem, que va participar en aquell procés de reflexió per poder acabar d'ajustar el contingut de la normativa. I per això no volíem deixar passar l'oportunitat d'avui el Consell de Barri d'explicar-ho. Fins al 22 de juliol hi ha el període d'exposició pública, abans farem la convocatòria aquesta de debat de tot el districte i en principi es preveu aprovar-ho a finals de juliol al plenari de la ciutat. I després un altre tema que no és ben bé del Guinardó però que també volem aprofitar els consells de barri per explicar-ho és que el gener del 2017 es van implantar a cadascun dels districtes un servei que és el punt d'assessorament energètic. En compliment de la llei 24/2015 per garantir que cap persona quedi sense els subministraments més bàsics de llum, aigua, gas, l'Ajuntament de Barcelona va impulsar un punt d'assessorament energètic a cadascun dels districtes. La idea és detectar i reduir la pobresa energètica que tenim als barris de la ciutat, garantir aquests drets d'accés als subministraments i millorar l'eficiència energètica i per tant també acompanyar aquelles llars que tinguin poca eficiència energètica a poder fer les millores necessàries per aprofitar millor l'energia o els processos d'entendre una factura de la llum, que normalment és dificultós. Tot això es fa amb un punt d'assessorament energètic, en el cas del districte Horta Guinardó està al carrer Llobregós 107. I volem també aprofitar els consells de barri per donar-lo a conèixer, que és un servei que es va posar en marxa al gener i al març hi havia atès a més de 250 persones i per tant volem que el conegueu i que el doneu a conèixer si coneixeu situacions que poden rebre aquest acompanyament per part de l'Ajuntament. Per últim, un tema que també des de l'últim Consell de Barri hem impulsat és el procés de revisió i actualització del Pla d'Usos del Mas Guinardó, de l'equipament on ens trobem. L'últim Consell de Barri no recordo ben bé quan va ser, però va ser abans de la comissió de seguiment del propi equipament, on un dels compromisos que ens vam dotar col·lectivament va ser impulsar una revisió del Pla d'Usos del Mas Guinardó. El Pla d'Usos del Mas Guinardó era antic, també havia quedat desactualitzat i desfasat amb la pròpia dinàmica d'un equipament que quan es va fer el Pla d'Usos no estava obert i per tant la pròpia realitat ha superat les previsions i enteníem que era un bon moment per poder actualitzar aquest Pla d'Usos. Va ser una comissió de seguiment que a més hi havia diferents visions de què ha de ser el mas, cap on ha d'anar i per tant enteníem que el millor era obrir el debat a tota la ciutadania que volgués participar d'aquest equipament, que és una mica una de les joies dels equipaments del districte a nivell d'infraestructura, perquè és gran, és maco, està ben dotat, veure que el contingut i que el model de relació amb les entitats, amb els col·lectius, el model de governança, el model de participació, acompanyés també i també fos en això una joia. Al febrer, principis de març, vam iniciar tot un procés de revisió del Pla d'Usos. S'han fet unes quantes sessions amb la idea de construir consensos nous sobre què ha de ser el Mas Guinardó,
que no ha de ser el Mas Guinardó, com l'omplim, com es relaciona el Mas Guinardó amb les entitats i els col·lectius que estan allotjats aquí, com s'impliquen amb la governança del centre, quin model de governança volem i tot això. I per tant, aquest és el procés que estem fent i enteníem que també era important compartir-ho amb el barri perquè vam iniciar-ho poc després de fer l'últim Consell de Barri. I per últim, una derivada dels usos del Mas Guinardó, l'últim Consell de Barri també vam parlar del bar del Mas Guinardó, que estava tancat i s'havia d'obrir al cap de poc i encara el tenim tancat i per tant actualitzem la informació. Vam fer un procés a finals d'any de licitació per la via d'urgència, perquè ja feia molt de temps que el bar hauria d'haver estat licitat i no ho va estar, i per tant a finals d'any vam obrir un procés per la via d'urgència, els vols de Nadal. D'aquell procés van licitar diferents opcions i sembla que després d'unes quantes anades i vingudes administratives, ara en breu, en principi s'està fent el procés ja administratiu de l'adjudicació i per tant en breu sí tornarà a obrir el bar del Mas Guinardó. Com que això queda gravat, si no, doncs, d'aquí 6 mesos tornaré a venir, tornaré a explicar que he tornat a donar una data falsa. Però en principi, a dia d'avui, nosaltres vam fer tot el procés, va sortir un adjudicatari que no va poder demostrar la seva solvència tècnica econòmica i per tant no va poder ser l'adjudicatari final, es va anar demanant la solvència per ordre del concurs que s'havia fet i per tant ara quan un dels licitadors seguint escrupolosament l'ordre de puntuacions se li ha demanat i ha demostrat que és solvent econòmica i tècnicament ja s'està fent l'adjudicació i en principi aquest cop sí serà en breu que tornarem a tenir el bar obert. Doncs després de tants punts informatius passem al primer punt de debat a fons, que és el que us comentava de la presentació del pla de dinamització del comerç al Guinardó. Ja n'hem parlat al Consell de Barri, perquè si recordeu també arran de la obertura un altre cop del mercat del Guinardó, de l'arranjament dels entorns i de l'obertura progressiva de tots els equipaments que formen part d'aquesta pastilla i que cada cop doncs, té més vida i fa més bona pinta, doncs s'imposava una reflexió a fons de què passa amb el comerç, amb el teixit comercial en el nostre barri del Guinardó. S'ha fet un pla de dinamització comercial perquè clar, es constatava que el Guinardó, tot i tenir unes característiques doncs, molt proclius o que a primer punt de vista semblarien que ha de ser un barri on el teixit comercial ha de tenir diguem, prosperitat, perquè és un barri molt dens, perquè és un barri que té una configuració urbanística passejable, bueno, perquè té diferents característiques que a priori doncs, fan bones migues, no?, amb el comerç, resulta que és un barri que en canvi té una dinamització comercial molt baixa. No? Llavors, ara que tenim el mercat i que això doncs ens pot ajudar a fer aquesta dinamització, doncs necessitàvem també una mica de diagnosi més a fons, no? De veure què és el que passa, què és el que necessita el teixit comercial i com estem també en una mica en relació a totes les qüestions de la petita i mitjana empresa, del comerç de proximitat, del comerç just i solidari, de tota l'economia social i cooperativa i com tot això doncs, ens pot ajudar a tenir un teixit comercial doncs, molt més viu al Guinardó. S'ha fet una diagnosi doncs, per elaborar propostes integrals per la revitalització del comerç del barri i s'ha partit bueno, de diferents qüestions i estudis.
Les entitats del Guinardó ho sabeu perquè heu participat molt, molt activament en aquest estudi. O sigui, en primer lloc, doncs, més una anàlisi del perfil socioeconòmic del barri, no? Que és una qüestió, doncs, molt de base, que a partir d'aquí es pot estudiar qualsevol cosa, però en principi hem de saber, doncs, com és, no? la gent al Guinardó econòmicament, anàlisi qualitativa també de l'oferta comercial, o sigui, una mica de cens, què tenim, no? de locals comercials i quin tipus d'oferta tenim, també de l'urbanisme comercial, no? de com són els carrers, no? Que els hi va millor pel comerç. També tenim molt en compte que el comerç que volem potenciar des de l'administració, i aquesta és una premissa bàsica, és aquest comerç de proximitat que dona vida als barris, no? I sobretot si podem també, doncs, introduir l'economia social i solidària, no? L'economia cooperativa, que també, doncs, proporciona una altra mirada, un altre punt de vista, i que a més en les situacions de crisi, doncs, acostuma a ser la que millor aguanta, precisament, no? perquè no està lligada a valors especulatius, sinó en aquesta proximitat i en aquest tracte específic. Llavors també hem fet entrevistes concretes als diferents agents locals rellevants del món local, comercial i associatiu de les entitats del barri. O sigui, hem entrevistat amb 21 entitats, no? O també amb persones específiques. I després, un cop avançat l'elaboració de l'estudi, es va fer una sessió de participació en una jornada al novembre on van participar unes 40 persones i, doncs, va permetre recollir més aportacions. I finalment, no, doncs, a partir d'aquí es va elaborar el pla de dinamització definitiu, que ara us explicarem una mica les propostes. També es va fer una enquesta a tots els comerços i serveis de la zona, 276, no? Que hem, diguem, una diagnosi així molt, molt concreta per saber exactament què tenim, no? Què tenim i què volem, no? I com podem arribar en aquest punt de desenvolupament comercial. I clar, evidentment, una mica el que us deia en un principi, no? O sigui, sobretot es veia que amb aquestes característiques de base el Guinardó hauria de tenir, no? Doncs una activitat, diguem, una activitat comercial activa que a més proporcionés feina de qualitat i la possibilitat de viure i treballar al mateix barri, no? Que és realment, doncs, una de les qüestions que donen més qualitat de vida, de fixar població resident i treballadora, doncs, al propi barri, i que efectivament, doncs, teníem les qualitats tant urbanístiques com socials i socioeconòmiques perquè això fos possible, no? Doncs hem de posar-nos-hi a fons per poder-ho aconseguir. No només diguem, totes les botigues del barri, no? Sinó també, com us deia, aprofitant el conjunt que forma el mercat i el petit comerç que l'acompanya, doncs una mica un actiu important, no únicament des del punt de vista econòmic, comercial purament, sinó també de col·laboració, d'integració amb els serveis, amb les petites empreses i amb les associacions locals, no? Jo crec que això és una mica el que caracteritza la vida de barri, no? El que coneixem com a vida de barri activa, i hem d'anar una mica per aquí. Doncs, si us sembla, perquè us expliqui les propostes, aquest pla de dinamització ja el té tothom que ha participat a les sessions, però està penjat a la web del districte, vale? per si voleu accedir-hi i tocar-lo una miqueta més. Una mica els objectius generals, no? d'aquest pla d'acció que desenvoluparem. Una consolidació, no? de l'entorn urbà més ampli, més atractiu pel comerç, enfortir les associacions de comerciants, millorar també la visibilitat de la zona com a destinació comercial, que sigui conegut, que se sàpiga, no? que és útil per això, potenciar també la relació del comerç, com dèiem, amb altres entitats
diguem, sectors econòmics i cívics del, del districte, i també una mica la integració ciutadana i comercial amb el paper social del, del comerç al, al nostre barri. Doncs l'Associació de Comerciants de, dels entorns del, del, del mercat, el Xavier Laossa, que són els que... Per aquí? Vale. Que són els que, diguem, un dels actors més rellevants que ha estat participant en aquesta diagnosi i en aquest pla, doncs ens explicarà una mica més a fons quines són les propostes d'aquest pla, no? Que, diguem, es ve treballant, però ara, no? Doncs tirem endavant la, la implementació. Xavier, tu mateix? Sí. Hola a tots, gràcies per convidar-nos a explicar el que més o menys estem fent, perquè el pla d'actuacions que està penjat a la web, que alguns tindreu escrit, és una línia d'actuacions que hem pensat d'anar treballant a poc a poc. Evidentment que la nostra sessió, arran del, arran del primer anàlisi que ens va fer, ens vam començar a preparar i vam ser una sèrie d'actuacions per intentar obrir-nos a la resta del barri. Però, bàsicament, el llistat de coses que ens vam proposar molt àmplia i la vam concretar amb aquest pla d'actuacions. Amb un que és l'impuls, assessorament i reforç de les estructures associacions actuals. Això significa que com a associació comercial ens hem de reforçar amb el mercat, amb altres entitats, amb altres eixos del mateix barri i a la vegada professionalitzar. Que no només siguem voluntaris, sinó que hi hagi algú que pugui establir uns objectius molt concrets i establir relació amb tothom. Després, fer una dimensió comercial més creativa i personalitzada. Entre altres coses, millora la viabilitat del comerç. Prioritzar actuacions que puguin tenir continuïtat a partir d'un fil conductor. Ara, fins ara estem fent una sèrie d'actuacions cada mes al barri en el qual establim un fil conductor, pot ser la música, pot ser l'aigua, i arran d'aquí veureu que durant, per tot el barri anirem fent una actuació cada mes. Després, gestionar l'equip necessari perquè els botiguers i serveis especialitzats del barri puguin ser presents a l'eix cívic. Vol dir que iniciarem una sèrie de reunions i activitats perquè tothom que vulgui col·laborar amb que l'activitat econòmica ajudi a instaurar una seguretat i un comerç millor pel barri, estarem molt agraïts que vinguin. Després, a nivell concret, malgrat la zona que s'està parlant aquí és el mercat i el seu entorn immediat, nosaltres hem proposat des de fa temps que el mercat del Guinardó, donat la seva idiosincràsia geogràfica, vull dir, entre el sector de baix, el sector del mig i el sector d'alt, hi ha moltes diferències. Hi ha diferents sectors comercials, com poden ser el sector del carrer Sant Quintí amb els bars de l'hospital, també hi ha Mare de Montserrat, que hi ha una part de dalt i una part de baix, que pot ser diferent. Llavors, el que es tracta és que entre tots els petits nuclis comercials puguem arribar a tirar endavant el mercat, l'activitat econòmica, no només el mercat. Després, promocionar aquest espai, bueno, donar accés, diguem, començo a l'inrevés. Un dels principals punts d'atracció econòmica i no econòmica del barri és el que antigament dèiem la unitat d'actuació número 3, que engloba el mercat, la llar d'infants, el CAP, etc. Llavors, hi ha un espai que està infrautilitzat degut al seu accés, i des del mercat se'ns va acudir la idea d'intentar que fos un accés directe des del mercat a un pati interior que hi ha dins de la unitat d'actuació. Per atreure gent jove, proposar dedicar un espai al plafó on puguin deixar ofertes, organitzar activitats vinculades a la restauració, vull dir, dies de tapes, dies gastronòmiques. A la Festa Major tindré un exemple. Incorporar l'espai jove a aquestes iniciatives, que amb això estem. Oferir diferents vies i quotes de participació a l'associació. Vol dir que la gent que està més junt o que vulgui col·laborar menys pagarà menys que no la gent que està més, com es podríem dir, més beneficiada, perquè m'entengueu que Carrefour segur que surt més beneficiat que ningú. I després, sobretot, una de les coses que hem començat ja, avui precisament parlava amb ells, és impulsar les sinergies amb altres sectors del barri. Intentar que, per exemple, que nosaltres com ACEM o l'Associació de Veïns o alguna altra entitat tinguem un lloc on la gent pugui anar a presentar tant queixes com propostes. Obrir vies de comunicació per augmentar relacions en el teixit comercial i el món educatiu. És una de les coses que nosaltres com a comerç pensem que està una mica oblidat,
que és fer col·laborar no només a l'escola que tenim o de costat, sinó a totes les escoles del barri. Impulsar la divulgació de les escoles del valor del comerç de proximitat, lligant a el que deia la regidora, incentivar la presència de la difusió de l'oferta de productes quilòmetre zero, però en relació amb això intentarem fer alguna mena de fira de comerç de proximitat, i incentivar la presència i la difusió de l'oferta de productes elaborats al barri. Tenim constància que hi ha alguns artesans que podrien, dins de qualsevol d'aquestes activitats que fer, oferir la seva, el seu producte. Després, una de les coses que més ens falta és una difusió adequada. Dins del pla de treball haurem de fer un pla de comunicació que permeti comunicar tot el que fem. Hi ha un munt de coses, però bueno, bàsicament és. I sobretot, després, fer que el comerç s'adapti a les noves tecnologies. Sabeu que hi ha una cosa rara i estranya que es diu Amazon, que ha començat a vindre, i hem de començar a actualitzar-nos a tots, no només la gent jove, sinó la gent de totes les eines. I bàsicament és a partir d'aquestes idees començarem a fer reunions de treball tant tancades a nivell de comerç com obertes a tothom per intentar implementar un pla més concret a cada cosa. Ja tindrem notícies. Ara, si us sembla, aquesta és la feina concreta que s'ha fet al barri del Guinardó, que us vam explicar fa 6 mesos que estàvem en ello i va venir la persona de la empresa que ens estava acompanyant i analitzant tota la, fent la diagnosi i les propostes. Creiem que era una bona manera de començar a tancar, poder-ho tornar a explicar al Consell de Barri ara que s'ha avançat una mica més. També dir-vos que en el marc de districte, no exclusivament del Guinardó, però sí en el marc de districte, s'està fent un pla de desenvolupament econòmic, que estem començant a treballar-lo per englobar totes les mesures de promoció del comerç, de promoció de l'ocupació, de promoció de l'economia social i solidària i cooperativa, de tot el seguit d'actuacions que hem de fer perquè, perquè segueixi sent Barcelona una ciutat mixta on la gent viu i treballa més o menys a prop, i tot això intentar mantenir-ho, mantenir que el comerç de proximitat segueixi amb vida i amb una vida activa, diguem. Tot això s'està mirant a 6 districtes de la ciutat, es va començar a Ciutat Vella i ara s'ha impulsat a 5 districtes més, un dels quals és Horta-Guinardó, que de moment estem fent una anàlisi molt a la interna dels serveis municipals, però que la idea és acabar elaborant un document també del Pla de Desenvolupament Econòmic. I per últim també, després parlarem de tots els temes de mobilitat, però una de les reflexions que fèiem quan parlàvem de mobilitat també era intentar conjugar tot aquest model de comerç de proximitat amb el model de mobilitat, amb el model de barri que volem pel Guinardó, perquè com es moguin els veïns i veïnes del Guinardó afectarà el comerç de proximitat del barri del Guinardó, el comerç afectarà com es mou la gent, i per tant, com que tot està molt relacionat, sí que ho volíem abordar conjuntament amb les entitats i el teixit comunitari del barri, i mirar de, entre tots i totes, millorar el Guinardó. Ara, si us sembla, obriríem un torn sobre, específicament sobre el que ha explicat el Xavi, o el que hem comentat nosaltres des de la taula, i si algú vol dir alguna cosa del pla de dinamització comercial, de dinamització del comerç... Bueno. Sí? Aixequeu la mà, algú? Aquí? Una, dues... Vale. Recordeu, mira, ara em va molt bé, recordeu que heu de parlar esperant que us arribi el micròfon, perquè, com sabeu, i els que no, doncs us ho explico, gravem en vídeo la sessió del Consell de Barri, perquè així després les pengem a la web i la gent que no ha pogut venir pot seguir el desenvolupament del que hem estat fent aquí aquesta tarda, i per tant, per això us demanem que us espereu a que us arribi, que parleu, intenteu parlar amb claredat i que s'ho senti, que així després sortireu al vídeo. Bueno, hola, em dic Xavi, tinc una floristeria aquí a Verda Montserrat i formo part de l'ACEM. Llavors, primer voldria agrair a l'Àngels Garcia el document tan interessant que ha fet, i bàsicament tinc bastantes qüestions perquè no acabo de veure concretament cap actuació molt concreta, no? O sigui, al Carrefour, al Mercat del Guinardó, voleu focalitzar i posar-li una vida a lo que seria Teodora Llorente i Ronda del Guinardó,
quan el centre, el que seria el mercat i el Carrefour, és un Carrefour express, no té molta accessibilitat, ara s'han de fer unes reformes a la baixada, llavors hem de reformar, voleu que també el carrer Garrotxa, el carrer Bisbal, la Rambla Volar, sigui com una nova avinguda aquesta de la Ronda de Guinardó, i crec que ens oblidem dels carrers originals que tenia el propi barri, com eren Verge Montserrat, com eren Verge Montserrat, com eren el carrer Vinyals, el carrer Llívia, molts carrers, el carrer Llívia ara voleu potenciar, que em sembla molt bé, però és que el carrer Llívia acaba una plaça horrorosa. O sigui, jo no sé si són del barri els que han fet l'estudi, però si tu passeges en aquella plaça et deprimeixes. Llavors, s'han invertit 6.300 milions en un mercat que té, no sé si són 12 o 14 parades, que té dos bars enormes, que té un pati interior totalment inaccessible, unes terrasses bastant difícils d'utilitzar i que a més ara s'ha de tornar a invertir uns diners perquè el carrer Teodora Llorente sigui una avinguda de barri. Però no només això, en aquest meravellós estudi també diu que els locals per metro quadrat tenen un valor, no? Doncs resulta que el carrer que volem potenciar precisament és el que té el valor més car. Si el carrer Teodora Llorente, els lloguers són molt més cars que Verge Montserrat, que el carrer Garrotxa, que el carrer, bueno, que la resta, que el carrer Vinyals, per exemple, era un carrer que fa 40 anys tenia arbres i era un carrer estupendo, ple de botiguetes. Bàsicament el que crec és que s'hauria de fer un lloguer social bastant important en tot el que seria per exemple, Verge Montserrat té molts locals, molt cars, i per això no es lloguen. Si hi hagués un lloguer social, poder seria algú funcional. Després ens poseu aquí un mapa meravellós dels comerços, sí, suposo que el recordareu, dels comerços del barri. Bàsicament tots els comerços estan a Verge Montserrat. Voleu potenciar una zona que podem tenir 10 o 8. Llavors, no sé fins a quin punt totes aquestes inversions, tots aquests plans d'actuacions per fomentar el mercat, quan el mercat és tan... Pots fer anar molta gent al mercat, però si tu vas al mercat i el que trobes no és atractiu, no hi tornaràs. Això per un costat. Després, els de Verge Montserrat ens hem assabentat que les rutes de l'autobús AXIS canviaran i aniran directes, com sempre, a La Maquinista, que allò sí que és un centre comercial com Déu mana, i no al nostre mercat del Guinardó. Llavors, també volem veure això del TMB, què passa, quins, ens canvien el 39 per al UB23, hi ha bastantes coses que no acabo de comprendre. I després, com a actuacions, doncs veig com molt poca cosa, no acabo de veure res concret. O sigui, les dinàmiques urbanes que intervenen al comerç del barri, tenen una directa influència sobre el comerç de la zona, són l'orografia. Fa un momentet era un barri molt passejable. No ho és, és un barri que està dividit pel carrer Sales i Ferrer, o si sou del barri, és un barri que està dividit, llavors o es fan dos centres o es busca una manera de dinamitzar. Verge Montserrat, en aquestes 271 entrevistes que vau fer els veïns, a mi, en els comerços, a mi em van vindre, i els que em feien l'enquesta em deien que tots els comerciants volíem doble sentit un altre cop. Ja no només per nosaltres, sinó hi ha hagut uns quants accidents i independentment dels accidents, que es va fer per rebaixar els accidents i que segur que han rebaixat, els autobusos, com que només tenen ells el camí, van molt i molt i molt de pressa. O sigui, t'asseguro jo que van a més de 60 per hora en el tros des del nen de l'Aro fins periodistes. I és molt perillós. O sigui, si m'ho fas de cotxes, a lo millor no, si em treus l'AXIS i em poses en doble direcció, a lo millor guanyem a algú, no? El Mas Guinardó ens passa una mica el mateix. És un mas molt interessant, però amb una infraestructura molt complicada. Tens una terrassa dalt, molt bonica, però que si et poses, si no t'agafes, se t'endú el vent. Llavors, tens unes pistes de petanca que no tenen arbres. Els avis se'n van a jugar al Martinenc, i el Martinenc està així d'avis. Per què aquí no en tenim? Perquè no tenim ombra. Llavors, hi ha tot una baixada que voleu ajuntar aquesta part del mas amb la part de Teodora Llorente, que és un precipici.
posa'm escales automàtiques, fes-me jardins escalats, posa'm alguns xiringuitos, allò és un abandono de Dios. Per acabar, voldria dir que el parc del Nen de l'Aro és un pulmó verd molt interessant, que l'estudi només és la part bonica, però és que està, vam sortir l'altre dia a la tele per la perillositat. Jo soc jardiner i quan passejo per dalt de tot el parc, los cedros me dan miedo. Vull dir, està perillós de veritat. Es va tirar una casa ocupada per uns, bueno, perquè es va tirar, allà tenim un descampat al costat del parc. Vull dir, és un parc que està ple, ple de nens. La zona aquesta de Verge Montserrat de l'església, Gènova, té 6 o 7 col·legis al voltant. Allò és un carrer que ja és viu, o sigui, no només és viu, que es veu, perquè el mapa ho diu, o sigui, i això que només he comptat, perquè al mapa només estan les de la Verge Montserrat baixant a la dreta, les botigues, i n'hi ha 14 només, que la meva no està, que està a l'altra banda. Però és que Verge Montserrat és un pulmó de trànsit, i esteu potenciant la ronda del Guinardó des de Rambla Volar, que no hi ha més que una muntanya a la dreta, que és una muntanya. O sigui, vols fer alguna cosa comercial a partir de Teodora Llorente, Vinyals, crec que tots aquests plans d'actuació al mercat estan molt bé, però que més inversió poder s'hauria de fer a el que el barri ja tenia en si. O sigui, no busquem noves vies, sinó potenciem les que ja tenim. I no sé si em deixo alguna cosa, que segurament sí, però no sabria escriure tant ja. Això, per exemple, poseu moltes coses, però no ens concreteu, no? O sigui, al desnivell del terreny s'han anat algunes terrasses marginals, àmbit forces solidaris, renovació dels eixos tradicionals. Com renovarem els eixos tradicionals? O sigui, renovarem traient un autobús i canviant la ruta? Quina és la renovació? Perquè la gent està, vull dir, jo això de l'autobús ens preocupa molt. Avui m'han dit que només són 2 parades i que TMB no està molt preocupat perquè són 2 parades, però és que són les 2 parades que pugen per Cartagena i que baixen. Hi ha un punt dels busos, després, vale. Per deixar tots aquests temes al punt següent que parlarem d'això. Doncs... Si no li passem la paraula a la gent, si no te'n recordes, escolta. No, jo ja està. Vale. Hi havia una paraula aquí. Bueno, jo vull una mica. Sí. 2 minuts. També és de l'Àstia, és la meva companya. Sí. Vale, però havies demanat la paraula? Recolzar una mica, recolzar una mica el que diu el Xavi. Jo tinc una botiga al costat seu també i sembla que estem una mica abandonats amb tot això. Jo no m'ho he estudiat tant com el Xavi, però és, sincerament ens trobem allà una mica que tot nou, tot el mercat i nosaltres que portem, jo porto 17 anys allà al barri i aquesta zona estava molt bé quan jo vaig començar i ara estem com oblidats, la veritat. I bueno, res més, recolzar el que diu ell i ja està. Hola, buenas tardes. Yo estoy de acuerdo con lo que dice Xavi, pero no solo lo que dice él es arreglar aquello. Lo que hay que prever es cómo los que estamos en otras zonas del Guinardó, las cuales están abandonadas por completo, lo digo reiteradas veces, cada vez que vengo, como es de la Plaza Catalana para allá, toda aquella zona, hasta Maragall, no somos Guinardó, porque nos lo demostráis cada día, excepto unos banquitos que he pedido y se pusieron, y hacer un vado en un paso de peatones, el cual he llamado para dar las gracias. Aparte de eso, no tenemos nada. El Guinardó se ha puesto un cap. Yo tengo que llevar a mi madre y a mi marido con un coche. Un segon, Ara estem en un punt que és concret sobre el pla de dinamització comercial. Anem a centrar-nos en això, després tot el tema de... Però és que allí no podemos ir al Guinardó. Los que tenemos que ir con un coche, con una tarjeta de minusválidos, porque se han olvidado de que hay mucha gente que tiene que acceder allí y no puede aparcar, porque yo voy para el médico y han puesto unas plazas allí que hay unos coches. Jo no dic que això no sigui important ni que no ho hem de tractar, l'únic que dic és que ara estem parlant exclusivament dels temes de comerç. Sí. Això és un tema de mobilitat. Però és que a los comercios no podemos ir si no podemos ir en coche.
¿Cómo vamos al comercio? Bueno, aparte de que es caro y no hay nada, ¿cómo vamos al comercio? Si no hay acceso. Vale. Es que yo he hecho relacionado con el comercio. Además del CAP, hay un comercio. Yo no puedo ir a comprar allí. No puedo. Si no puedo ir andando, ¿cómo voy? Si no tengo a dónde poner el coche. Es que, claro, hay que facilitar los medios. Lo que dice este señor, la plaza del Guinardó, la plaza de otra, la otra, la otra. Esta, es que os habéis centrado, por algún interés que sea, en aquel barrio. Pero es que el Guinardó es muy amplio, muy grande. Y está abandonado todo, totalmente. No podemos tirar solo para allí. Porque si la gente no puede ir, no puede acceder, ¿cómo vamos? ¿De qué nos sirve tener allí muchas cosas? Yo a día de hoy no toca ahora la movilidad, pero es que tampoco podría ir a comprar. Claro. Yo tenía tiendas en América, tenía tiendas por allí. Es que no hay ni siquiera movilidad para poder ir al banco, por ejemplo. No puedes dejar el coche. Nosotros tenemos que ir con mi madre, ir tres personas, porque una tiene que cuidar el coche. Porque hay unos coches aparcados delante del CAP que tienen una copia de la tarjeta de minusválidos. Y está allí toda la mañana que el coche puesto. Y nada, yo ya he procurado enterarme. ¿Quién controla eso? Ah, que tengo que llamar a la Guardia Urbana. Pues no, no puedo ir a comprar. D'acord, s'ha entès perfectament. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Aviam, si em permeteu, jo crec que estem fent algo que no està, no és, o sigui, és poc informatiu, perquè tots els que hem participat en aquest procés de dinamització del barri i del comerç hem rebut tota la informació. Estic segur que dels que estan aquí sentats, vull dir, molt poca gent ha rebut tota aquesta informació. O sigui, esteu sentint parlar de coses que en realitat no heu rebut el per què i per què s'està treballant i què és el que es decidirà al final. Hi ha verdaderament un estudi d'intentar potenciar també tot el que és el comerç de proximitat, tal com s'ha dit, no? I sí que és veritat que està parlant el Xavier com a president de l'àrea comercial d'entorn del mercat, però l'estudi es va fer a tot el barri, a tot el Guinardó, que verdaderament aquest estudi està condicionat per tot el que sigui la mobilitat i que està condicionat per totes les reformes que es vagin fent, és indudable. Però és que tot això, aquests resultats que s'han pres i s'han estat difonent, la majoria de gent que està aquí és que no té aquests resultats. Llavors jo crec que hauríem de tenir potser una mica de paciència, perquè tot el que ha dit el Xavi, que ha conegut tots aquests resultats, probablement té raó, però probablement hi ha moltes coses que influencien en tot aquest projecte. I hem de verdaderament esperar que el comerç de barri d'alguna manera creixi. Indudablement crec que s'han de controlar el tema del que són els lloguers, i tant d'habitatges com de comerços, i mirar de posar-hi unes acotacions que verdaderament hi hagi uns lloguers que siguin socials per tothom, vull dir que aquí pugui venir gent a viure, perquè dir que el passatge a Llívia serà una zona molt comercial i per tant és més cara, i per tant tots els pisos que han allà ja són més cars i tot es revaloritza i el carrer tot, o sigui, terror violenta igualment, vull dir, potser no té sentit, Jo crec que hauríem d'anar a treballant, sí, és el que posa aquí, Però vull dir, hauríem d'anar treballant amb una mica de molt més coneixement de què és el que anirà passant, Algú més vol fer alguna pregunta? Si no, tancaríem ja el torn sobre comerç, després seguim. Està molt bé potenciar el comerç, però el Guinardó dissabte a la tarda és un barri mort. Haurien de començar els comerciants a obrir dissabte a la tarda. Un segon, hem escoltat les vostres propostes, les de la veïna per allà darrere, ara estem escoltant altres propostes que no cal que hi estiguem tots i totes d'acord, però no cal tampoc generar ara un debat, ara que acabi i després seguim. En el meu cas i en el veïnat, quan han d'anar a comprar dissabte a la tarda, no poden quedar-se al barri. Se'n van a Fabri Puig, que està a tres parades de metro, i aquí hi ha botigues obertes de tot. O sigui que per començar a revaloritzar el comerç haurien de tenir en compte que el dissabte a la tarda és un dia comercial i molta gent només té dissabte a la tarda o al matí per anar a comprar, cosa que no sé si els hi deixen molts beneficis o no, però és un peix que es mossega la cua. Com que està tancat no hi anem, i com que no hi anem no obren.
i així no hi ha manera de revaloritzar el comerç de la zona. Res més. No, únicament per comentar un parell de cosetes. Bueno, tot el tema de la revisió dels horaris comercials és una cosa que, diguem, que no és únicament del Guinardó, sinó que està en revisió a tota la ciutat, i aquí hem de pensar molt en les necessitats de la gent, però també en les necessitats de la conciliació de les persones que treballen en el sector, no? I cal fer un equilibri amb tot plegat. Només per aclarir un parell de coses, tot aquest pla es continuarà treballant amb el teixit comercial de tot el barri, i dic de tot el barri molt conscientment, perquè això es va iniciar una mica com a reflexió a partir de l'entrada i el funcionament del mercat, que és el que comentava en un principi, però la idea és un pla de dinamització comercial de tot el barri del Guinardó. I sí que és cert, no?, que ara amb el mercat obert i amb els arranjaments urbanístics molt adequats no només per estar-hi, per utilitzar-los, no?, la gent, sinó també pels temes comercials, doncs pren una especial rellevància aquesta zona del mercat i els entorns. Però això no vol dir que no s'estudi ni es treballi en propostes per la resta del districte, del barri. A més, dic mercat i entorns molt conscientment. Mercat i entorns, que no Carrefour. Ni el Carrefour i les grans superfícies no necessiten ni la promoció ni l'ajuda de ningú, perquè tenen un model comercial que ni és el que volem potenciar des de les administracions públiques, que a més habitualment es basa molt en el vehicle privat, i aquí el que volem és facilitar els desplaçaments a peu, que a més són els que generen compres. O sigui, quanta més gent passi caminant per un carrer, doncs tanta més s'aturarà a comprar, no? Doncs aquest és el model comercial que nosaltres volem promocionar, i és el model de proximitat. Clar, evidentment el Carrefour està integrat en el mercat, però l'acció comercial de promoció de l'Ajuntament de Barcelona es dirigeix exclusivament al petit comerç i al comerç de proximitat, perquè bàsicament les grans superfícies, doncs, són legals, no podem fer-hi res, i a més molta gent les utilitza, però no necessiten per res ni la nostra promoció ni la nostra ajuda. Els mercats, no?, doncs sí que tenen un cost elevat, i la política de mercats de l'Ajuntament de Barcelona és exemple a nivell mundial. Potser aquí no ho coneixem perquè ens sembla, doncs, molt obvi que els mercats s'han de protegir i s'han de potenciar, però la despesa, no?, que fa Barcelona per mantenir aquest model comercial amb aliment de proximitat, amb compra de qualitat, doncs no és una cosa que es vegi a gaires llocs del món, on els mercats tradicionals com els coneixem van desapareixent totalment, es van convertint en llocs de producte d'elit, de luxe i tal, i no en el lloc de la compra diària, que és el que volem continuar mantenint, no per res, sinó perquè això dona llocs de treball, vida i moviment constant al barri, i és una qüestió que també fixa la població amb el territori, no? Per tant, es justifica, no?, que l'administració pública hi inverteixi diners, que no són milers de milions. Un mercat no val milers de milions, o sigui, acostuma a valdre als voltants d'una desena de milions d'euros, que no és poco. I el tema de fet ara ens trobem immersos en tota la modificació del districte del mercat de Vall d'Hebron, que també, no?, doncs amb aquestes mateixes premisses. El tema de la mobilitat, doncs el tractarem ara amb la presentació del pla de mobilitat del barri, però simplement aclarir: l'accés no va a la maquinista. Vale? No és un bus que vagi a la maquinista. S'acaba allà a Fabra i Puig, i li és molt útil a la gent del barri. Després aprofundim més en temes de mobilitat, però només aclarir aquest punt. Ah, vale, sí. Una mica. Soc la Pilar Causapiel, la directora de serveis a les persones del territori del districte. Estem treballant el pla de dinamització comercial
hem començat a tenir reunions a l'ACEN i en el president del mercat, en el Lluís Oliveras. Treballarem en base a les línies d'actuació que ens marquen i que ens ha marcat l'estudi, però crec que hi ha una cosa que és fonamental i és que a l'hora de treballar comerç al barri és molt important el paper que pren l'associació de comerciants del barri. I en aquest sentit, igual que en altres barris d'aquest districte tenim associacions fortes i en una llarga trajectòria, és important, crec, enfortir el teixit, enfortir l'associació de comerciants del Guinardó. I en aquest sentit, tenint el Xavier Laosa, l'ACEN amb tota la bona voluntat i en una trajectòria ja llarga, també a la gent del mercat, però jo crec que cal afegir gent, Xavi? En tot cas, el que sí convido és a que a aquestes reunions que anem tenint algú de la Mare de Déu de Montserrat es pugui afegir, o algú d'alguna altra zona que considereu que cal parlar del barri es pugui afegir a aquestes reunions. Penseu que són reunions en les que com a districte nosaltres intentem que la direcció de comerç vingui. Al final aconseguim recursos a través de la direcció de comerç. Intentem que vingui Barcelona Activa, perquè al final aconseguim recursos també a través de Barcelona Activa. És important que participeu d'aquestes trobades. En tot cas, aquí anem convocant ara a ACEN i anem convocant al mercat, però jo convido a que algú més es pugui afegir. Escolteu, Xavi, tanquem el punt ja, molt breument, Xavi. No m'ho crec. Confirmar el que diu la Pilar, que tota la gent que pugui vingui, i després a nivell de Montserrat el que fem és, en comptes de que vingui la muntanya va molt, fem reunions particulars. Escolteu, i bàsicament per tancar, passem al següent punt. Això el que hem fet és una diagnosi per veure com està el comerç del barri, una sèrie de propostes que ni és una llista tancada ni és exclusiva, i per tant el que volem, i jo crec que aquest objectiu serà compartit entre el govern, els comerciants i també els veïns i veïnes, és mirar de revitalitzar aquest petit comerç de proximitat amb totes les eines que tenim, la ciutadania, els comerços, i també amb tota la predisposició com a districte de mirar de potenciar el comerç del barri del Guinardó, no exclusivament focalitzant en cap de les zones concretament. Per tant, seguim avançant, seguim treballant i amb l'objectiu compartit de millorar la vida comercial del barri. Passem al següent punt, que ja ho hem vist, que els temes de mobilitat doncs són molt importants aquí al Guinardó, i precisament per això doncs des de inicis del mandat vam començar a treballar per un pla de mobilitat exclusiu del barri del Guinardó. Hi ha molts temes, hi havia molts temes sobre la taula, la mobilitat peatonal, de bicicletes, de vehicle privat, els autobusos, no? Moltes d'elles estan en transformació, i el que volíem fer doncs era una mica aterrar, no? les diferents polítiques de mobilitat que s'estan portant a la ciutat, i a més aprofitar també feina que ja teníem feta, perquè es va fer una diagnosi sobre la mobilitat al barri del Guinardó en el mandat anterior, que era això, purament diagnosi, no? O sigui, ben treballada, però únicament una descripció del que teníem, no? I ara doncs la feina que ens toca fer doncs és què volem, no? Quin tipus de mobilitat volem en el barri del Guinardó, i com les estratègies de ciutat que portaran beneficis a tot Barcelona doncs es concreten també en el barri del Guinardó. Com aquest és un grup de treball que ha generat un interès enorme, no? Doncs hi estan participant moltes entitats del barri, i una mica el que voldria, doncs crec que són la Neus i l'Andreu, oi? La Neus de l'Associació de Veïns i l'Andreu de la Coordinadora, que ens explicaran una mica quina és la feina que han fet doncs en aquest equip de treball, ja us dic, molt transversal, on hi estan participant moltíssimes entitats del barri.
i que per tant doncs, ens posa feina i feina que començarem a fer doncs, tot seguit. Potser no l'acabem tot en aquest mandat, no? Però jo crec que és molt interessant que hi posem fil a l'agulla. Ho tens, Neus? No sé. Sí, tanqueu la llum. Per aprofitar, mentre ho preparem del tot, dir-vos que com que hi havia una gran feina feta per part de les entitats i els col·lectius veïnals del Guinardó, és per això que vam demanar a l'associació coordinadora que com que hi havia una part del bagatge del qual partíem que era municipal, però hi havia una gran part que era associatiu, per això demanàvem que com a punt de partida l'associació de veïns i coordinadora ens expliquessin les seves propostes, crítiques, el que sigui. És un treball que portem fent des de fa molts anys i amb moltes entitats i hem arribat a una petita proposta, una diagnosi i proposta sobre la mobilitat on anem tocant els punts que ens sembla que són problemàtics. Alguna vegada donem solucions o propostes i d'altres doncs, bueno, obrim el debat. No? Llavors, el que sobretot ha de quedar clar és que això no és res definitiu i que necessitem la col·laboració de tot el veïnat també per treballar tot el que ha dit abans el Pau en relació al text. Doncs comencem, petita diagnosi. Què diem? La ciutat ha planificat la fractura en diagonal del barri amb la ronda del Guinardó i l'obertura del Torre Llorente. Aquí es veu com el barri, que abans era tot un tot, que, sí, bueno, que el barri que abans que passés la ronda era tot un barri molt, molt, molt compacte, a l'obrir la ronda i Teodoro Llorente ha cementat això, els àmbits residencials i ha provocat el deteriorament de l'activitat econòmica i comercial, especialment a la zona del vell mercat estancada durant molts anys. S'ha vist alterat també, hi ha hagut el nou hospital de Sant Pau a la part de la Ronda, que també abans no hi era. La Rambla Volart ha vist incrementat el seu trànsit. Bé, en total no té una xarxa completa. Noves centralitats. El barri no ha definit una centralitat clara que orienti les polítiques públiques i faciliti la presa de decisions. Llavors, i s'identifiquen diverses polaritats. Diem la centralitat, millores a l'entorn, connexions, espai públic i política comercial. I es proposen tres centralitats, el mercat del Guinardó amb el CAP, el Mas Guinardó i la illa del Torrent de Melis. Aquí es poden afegir doncs, totes les places que tenim al barri, a més totes les zones que hi ha que envolten, que és com Torre Llobeta o Can Miralletes, els Talleres Cunyó. Bé. Després, la permeabilitat. Aquest és un dels grans temes que pensem que s'ha de resoldre. El barri, la línia groga és la que marca els llindars del barri, està rodejat per unes vies que a vegades són com a muralles. Vull dir, veiem el passeig Maragall, ja gairebé no el podem fer servir per res nosaltres, perquè venim del centre, només hi ha una entrada pel carrer Escornalbou. Després hi ha altres vials, com la Ronda del Guinardó i l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat, que com que són d'un únic sentit pel vehicle privat, limita l'accessibilitat als carrers interiors i provoca que hi hagi un trànsit excessiu per l'interior del barri. Llavors, s'ha de fer
proposàvem que també es senyalitzi molt bé a l'entorn del barri amb cartells visibles, i una de les solucions que proposàvem era que es pogués fer des de la ronda un gir a l'esquerra per pujar per Rambla Volar, vull dir, poder aprofitar aquesta ronda per no tindre per poder anar a la part de dalt del barri i no tindre de fer tot de giragonses. Bé. Després expliquem el cas de la ronda del Guinardó. La que li deia la ronda del mig en un inici. És una ronda, bueno, aquesta ronda tenia d'unir tota des de la plaça Cerdà fins a la Meridiana, ja es tanca cap a Girona, era la que passava pel mig de la ciutat. Hi ha la ronda de dalt, la ronda litoral i la ronda del mig. Tota la ronda del mig en vermell és de doble direcció. Però quan arriba el carrer Vinyals fins al passeig Vall d'Aura és d'una sola direcció. Llavors, això és el que aquestes dobles direccions significaven una via ràpida, que això no volia ningú, i la mobilització de la gent, dels veïnats, van anar fent que, per exemple, es cobrís a la zona de Badal i Carles III, o que es fes una mitjana central arbrada. Ara s'està fent el torrent, el travessi de Badal s'està fent obres també per pacificar-ho, i a l'avinguda Rio de Janeiro també és un passeig en dues direccions. Llavors, no sabem encara per què, encara que un dia ens van donar una explicació molt pèrbola, però creiem que potser s'hauria de repensar el que fos de dues direccions, per vehicle privat i per autobús. Els criteris de... Bueno, llavors, una cosa important seria que els criteris de disseny en què es fes aquesta doble direcció fossin... impedissin que els cotxes corressin molt, que fos una via tranquil·la i pacífica. I això és amb el disseny de la via, és com s'arregla. Després hi ha una cosa, un tema que al principi l'associació, quan es va proposar la ronda del Guinardó, es veia important, es va discutir una alternativa, que és aquesta rambla que hi ha davant de l'hospital i davant del torrent de Melis, que no hi passa ningú, alguns gossos i algú que a vegades se senta. Però pensàvem que seria de molta més utilitat, i així ho vam proposar el primer dia que es va assignar el primer projecte, que s'ajuntés amb el torrent de Melis. Així el torrent de Melis seria molt més gran, es podria fer zones esportives més grans, i en canvi les dues calçades que ara estan separades per aquesta rambla, si estiguessin juntes, deixaria molt més espai lliure. Això no està aquí dibuixat, però era la proposta que s'havia dit. I això es va desestimar des d'un principi. Però nosaltres, l'associació, sí que ho venim insistint per veure si es pot tirar endavant. Els vianants. Els vianants diuen que és el número 1 més important de tota la mobilitat, però sovint són els més oblidats. Llavors, diem, experimenten calçada superficialment. Després, perquè els vehicles corren massa, s'hi posen obstacles artificials per impedir-ho. Mentre els vianants rellisquen, ensopeguen i van en fila índia, i si es té una minusvalidesa, molt pitjor. Sempre hem demanat que es fessin actuacions integrals, o sigui que no arreglar la calçada només, arreglar-ho tot. Conduccions soterrades, no volem ni un pal, no volem veure res pel mig de les voreres, i les volem unes voreres que amb paviment antilliscant, quan fan baixada, jo m'hi fico alguna hòstia. Bueno, per tant, si més no, però si no es pot fer aquesta actuació que diem integral de cada carrer, que ja se n'han fet unes quantes, prioritzar les voreres, retirant pals, el que sigui. Aquí ensenyo la Sales i Ferrer, que s'acaba de pavimentar la calçada, i es veu la vorera doncs, com als anys 50. Després, els vianants creuen carrers. Aquí es veu, al de baix hi ha el pas d'oblit passatge Llívia, que ja s'ha arreglat, però es veu que hi ha el pas de vianants està allà darrere, i la gent que està clar travessa pel mig perquè no anirà a fer tota aquella giragonsa.
Després també tenim els exemples del carrer Art amb Val de Garrotxa, amb el passeig de Maragall. Tot això es fa perquè pels que parlen de mobilitat, els tècnics de circulació diuen que així els cotxes poden girar, s'esperen, passen els vianants i els cotxes que venen al darrere no s'han de parar. Això està clar, si ho pensem només pensant en els cotxes, creiem que no és el sistema. Hauríem de buscar una manera de que el vianant pugui passejar sense tindre de fer, bueno, que no ho fa al final, no ho fa i s'hi juga la vida. Només potser en les vies que passen autobusos sí que s'hauria de respectar aquesta possibilitat de que el cotxe es quedés que girés i es pogués esperar aquí sense entorpir el trànsit del carrer. Ai, què més? Eixos per a vianants. Bueno, aquí hi ha unes propostes que són així, n'hi ha unes quantes, un eix horitzontal principal, tres eixos verticals principals i uns complementaris que estan. El que dèiem, un eix horitzontal principal seria el que està dibuixat en color verd, que és el més fàcil perquè és bastant planer, que és el que aniria des de la ronda i des de la plaça Guinardó, que podria anar tirant per un passatge Llívia, bueno, passaria pel CAP, Torre Vélez, i després al final es podria entrar als jardins de l'Hospital de Sant Pau, perquè ara s'hi està fent a l'edifici de recerca i pel mig de l'edifici es deixarà un pas per poder entrar dintre dels jardins. O sigui que aquest seria un eix horitzontal que no, un poc costerut, no, pues quasi bé horitzontal, no és bastant pla, i potser podria ser un dels eixos principals per als vianants, per passejar, per comprar, per lligar-ho amb el comerç, que després ja us explicarem, ja us explicarà l'Andreu Marcolí. També es proposaven uns eixos verticals, que serien els de color vermell, i uns altres blaus, que podrien ser vies complementàries. Això, aquí està molt explicat, però són possibilitats. Després diem superilles. No. Diem superilles, no gràcies. Perquè el barri es troba segmentat en diversos àmbits residencials, dividits per vies urbanes orientades a la mobilitat estructural de la ciutat. No ens calen superilles com els de Poblenou perquè no s'adequen al nostre model. El que sí que cal és especificar tots els carrers interiors. Aquí es veu bastant clar que queden a la part de baix la groga, que és la part de voltant del mercat, la blava és la de més al carrer Milcar, i després queda tota la zona del carrer Budapest, Budapest, Brussel·les, que estan, cada una són una superilla, de fet. Llavors s'haurien de... Sí, però vull dir, una cosa és especificar-la, el que cal és especificar-la, ordenar-la, arreglar el disseny. I després dèiem, no es pot permetre que els carrers d'Amèrica, Renaixença, Rambla Polar s'utilitzen com a camí d'ambulàncies o urgències de Sant Pau, si volem pacificar aquest sector. No es pot obligar a fer giragonses als vehicles privats per anar al carrer del costat. Tot això és més contaminació i més enrenou a l'interior. Bueno, molt rotllo, no? L'aparcament, Bé, ràpid. L'aparcament. Tota actuació de millora del vial passa per eliminar el cotxe. Però està clar que hi ha molts cotxes, llavors el que demanem és aparcaments soterrats. El planejament ja en preveu dos d'aparcaments privats. Una és aquesta placeta que hi ha al carrer Escornalbou, que primer que tenia de ser un pàrquing, però es va fer... Hi ha com una remor de fons. Podríem mantenir silenci fins que acabi l'explicació, llavors obrirem un torn i tothom podrà dir la seva, estigui d'acord o no, amb el que està explicant la Neus, però costa molt seguir el fil del que explica la Neus de l'Associació de Veïns, que hi ha una feinada darrere amb aquest rumor de fons, i per tant demanaríem una mica de silenci, bueno, una mica no, silenci del tot, per poder seguir el fil. No sé, potser és que... Bueno, doncs calen aparcaments privats, bueno, aparcaments públics, bé de preu, vull dir que puguin ser
només de permanència total, de permanència total, o que puguin ser només per entrar i sortir. Llavors dèiem que hi havia uns quants que ja estaven previstos en el planejament i no se n'ha fet cap, i n'hi poden haver-hi bastants més puestos que es podrien anar estudiant amb el temps. La vergonya del barri, que és el forat de la línia 9, no? Llavors l'Ajuntament sempre diu, ah, no és nostre, això és la Generalitat, però bé, nosaltres demanem que l'Ajuntament pressioni la Generalitat perquè arregli aquest espai. Si no pot ser, si encara no es poden fer la sortida del metro, que sembla ser que està bastant complet i bastant acabat, per lo menys el que no volem és que s'utilitzi com a magatzem de material, que és el que està fent ara, la constructora està utilitzant-ho com a magatzem de material, que diuen que els hi fa molta falta pel futur, però que jo crec que està tan rovellat i tan fet malbé que no els hi servirà mai més. Llavors, nosaltres creiem que aquí, davant de l'Hospital de Sant Pau, hi hauria d'haver una espècie de rotonda que permetés donar la volta i els cotxes que venen des del nord poguessin entrar a l'Hospital de Sant Pau sense haver de passar per l'interior del barri. Bueno, hi ha tot, que l'autobús, bueno, que fos de doble direcció, naturalment totes les dues, com dèiem, la Ronda del Guinardó, i després que els autobusos que hi passin pues, tinguin parada allà. Les zones de càrrega i descàrrega, pues, com que cada vegada es ven més via internet, aquest és un grau més de complexitat que pel transport de mercaderies. Fa temps que es presentaven solucions, com que les grans superfícies o les mitjanes disposessin d'un espai interior, però nosaltres no és el cas, gairebé en tenim molt pocs, i també es proposava de fer-ho només amb un horari concret, per exemple, de 8 a 2. Tampoc això és possible perquè ara a tota hora del dia es reparteix fins a les 10 de la nit. Llavors això són uns interessos a conjugar i cal anar trobant solucions. Aquí he portat l'exemple també de Sales i Ferrer, que hi ha una zona de càrrega i descàrrega, però jo aquest camió que hi ha aquí al mig, jo no m'atreviria a descarregar res amb aquesta pendent. I bueno, hi ha aquestes solucions parcials de poder aparcar, de poder fer en la Mare de Montserrat, per exemple, que es permet en unes hores fer la càrrega i descàrrega. El transport públic, parlem del bus del barri, que s'ha d'anar revisant, perquè cada vegada es van fent cosetes noves al barri, ha de poder allargar-lo, aquest dibuixet en verd, que hauria d'allargar-se fins a l'entrada de l'Hospital de Sant Pau, i s'ha de pensar que de tant en tant, doncs, com que es fan coses noves, quan hi hagin els jardins del Pla i Armengol, el treballat pla, també puguin arribar fins allà. Per tant, no crec, i si hi ha altres necessitats, si hi ha altres zones que estan poc servides, jo crec que no ha de ser una cosa fixa, sinó que s'ha de poder revisar periòdicament. Després, la nova i la vella xarxa de bus, que aquí no diem res, això és la informació que hem trobat, i el que demanem és que amb una sessió especial, no ara, no avui, es expliquin, Vale. Ens expliquin bé, clar, aquí és el que més o menys un company ha anat desxifrant i posant els noms de les vies, però bueno, s'ha de conèixer més concretament. La bicicleta. Aquí diem, amb la nostra orografia es fa difícil pensar que aquest sigui un vehicle futur pel nostre barri, a no ser que siguin elèctriques. Tan sols els vials sense gaire pendent són fàcils d'utilitzar. És possible que un segment de la població, els joves o els maduros com fuerza, pues, puguin fer-lo servir normalment, però gairebé es pot dir que aquí només s'utilitzen de baixada, a tota bufa, a vegades en contrasentit, però bueno. Llavors, com que això, arreglar tot això és una despesa important, creiem que s'ha de tenir molt en compte, perquè és una despesa important i és una convivència perillosa entre el vianant i el resta de transport. Aquí veiem exemples com el de la Ronda del Guinardó, que com que potser perquè fa molts anys que està implantada, però encara la gent no sap per on passar, no saben per on li passen les bicicletes sense saber per què.
potser s'hauria de senyalitzar molt millor. Després hi ha un punt, després es perd la continuïtat en algun tram, després hi ha voreres que gairebé són només de bicicletes i no són de vianants, però són punts que s'han d'anar arreglant. Les escales del barri. Al nostre barri doncs, hi ha bastants carrers que són escales. Llavors, la solució mecànica al carrer Telègraf es va quedar curta. Caldria fer un pla per implantar escales mecàniques o sensors als carrers amb molt forta pendent. Carrer Gènova, Florència, Cadevall, Sales i Ferrer, Lluet i Valllosera, Arcilla, Caminoleres, Alt del Turó i els jardins de Federica Montseny per accedir al Mas Guinardó. I connectar mecànicament la sortida del metro de la Ronda del Guinardó, la futura, bueno, que ja hi ha, amb l'avinguda Mare de Déu de Montserrat seria perfecte. Llavors aquí es veu, un exemple són les escales del final del carrer Gènova, no? Molt boniques, que estan entrant banda a banda a cada edifici, i si tenen ascensor fantàstic, però si no, pues, pitjor. Carrer sense sortida. També ens trobem al nostre barri, per sobre de la Mare de Montserrat, que hi ha carrer sense sortida. Acabats, alguns són amb escales, altres acaben en barrancs, d'altres tenen una porta, com la que es veu aquí dalt, hi ha una porta al final del carrer, i està clar, tot això és un perill. El perill es va poder comprovar fa anys, quan va haver un incendi al carrer Brussel·les, i els bombers se les van veure per treballar i maniobrar. I els camions de les escombraries diaris, que surten en marxa enrere, o tan sols ni entren. Llavors, amb molta imaginació, dèiem, el Pla General Metropolità va preveure unes... En blau, bueno, baix no es veu gaire bé ara, però bueno, en blau són aquests carrers que queden tallats. Llavors el Pla General va fer en vermell unes connexions, però si vas cap allà és bastant difícil de fer-ho, de resoldre-ho, però bueno, amb ganes i esforç es pot arribar a resoldre. Llavors creiem que això s'ha de replantejar. Hi ha una possible sortida del carrer Budapest, però al carrer Budapest pel doctor de Tavall i Brussel·les, o si no també podria ser que el carrer Brussel·les anés a parar a Francesc Alegre. I final, per fi, final per ara. No és un anàlisi complet, falten molts detalls, calen més aportacions de la veïnat. I tot el que hem anunciat no es pot resoldre d'un dia per l'altre, però sí que pot servir per fer un pla estratègic pel nostre barri, executar amb temps i pressupost. El company Martull. Moltes gràcies, Neus. I ara, Andreu, si vol complementar d'una manera més breu. I l'Associació de Veïns ens passa aquest PowerPoint, el penjarem amb els vídeos i el resum del Consell de Barri a la web del districte i ja està a disposició de tothom. No, que potser no ho he acabat de dir. No, digui que ja acaba. Calen més aportacions del veïnat i és el moment de publicitat. Passamos uns segons de publicitat. No, no, un segon. Anem a seguir i després tothom coneix l'Associació de Veïns. És només bona tarda, jo no porto una presentació, jo represento en aquesta reunió la coordinadora d'entitats de Guinardó, fa molts anys que estic treballant, ja estem treballant, i part de la feina que s'ha fet està introduïda en aquest document. El que m'agradaria ressaltar és que aquest document ara necessita encara treballar-lo més. I tenim una oportunitat molt bona per comprendre el barri i per imaginar-nos un barri millor en un futur. I una mica arran del que seria la política o la manera d'entendre des de la coordinadora d'entitats quina és la manera d'enfocar la mobilitat és integrar-hi dues coses com principals. Evidentment que hi ha una falta de centralitat. S'ha de reconèixer que la centralitat és complexa al barri, també l'orografia. I evidentment que falta estructurar eixos per a vianants, això és obvi. Però clar, també hi ha un problema amb el comerç. I també tenim un barri amb un valor històric que l'ha perdut o l'està perdent ostensiblement d'una manera accelerada, fins i tot també en el sistema democràtic. Què volem dir? Volem dir que si volem tenir una identitat pròpia, si volem ser un barri
si volem viure al barri i si volem dinamitzar el comerç, hem de treballar, hem d'entendre tot això en conjunt. No hi ha propostes de dinamització comercial si no hi ha propostes urbanístiques. No podem tenir els fanals que tenim. Tenim un repertori de fanals, tenim un repertori de bancs, tenim un repertori de voreres mal acabades. No tenim un model. També tenim molts edificis que s'han perdut. I en canvi podem recuperar algun, com Torre Garcini, que ja és una qüestió simbòlica. És igual si és petita, no? És important. I tenim poques places, i tenim alguna molt lletja, com la plaça de Guinardó, però és que en tenim, no en tenim més. Hi ha, hi ha altres àmbits, la plaça catalana, i tenim altres espais com la de la Rutlla, no? Però per l'entorn de la plaça del Guinardó és important. Si no vés-hi, veuràs que està plena. Plena de gent. I, plena de, i a més amb nens, i estan tots, jo tinc uns nens petits, hem compartit tots el mateix banc i ens hem fet amics amb els veïns. Perquè nosaltres ja tenim quatre bancs, aleshores estem tots allà. Perdoneu. Baixem-ho, o sigui, una miqueta el que voldríem destacar és que bàsicament no volem perdre de vista aquesta idea, aquesta escala gran de barri, per integrar-la a la nostra memòria i per fer-ne un barri amb una identitat. I això té impacte en les normes urbanístiques, en els criteris d'estètica, en els criteris de polítiques d'espai públic. I també, evidentment, ara tenim un pla de dimensió comercial en la dimensió comercial. Però també volem incorporar la qüestió del patrimoni. Si som un barri històric, doncs com no ens afanyem, ja no ho som gaire, ho serem menys en el futur, perquè no tenim el barri protegit urbanísticament. Clar, hem de fer una reflexió de quina és aquesta idea de barri. Potser el que hem de pensar és en crear un barri nou o un barri o una identitat històrica perquè en un futur sigui història. Perquè ara per ara tenim un xurro de barri, urbanísticament, materials, colors, alçades, és un caos. És un nyap. Nyap, mira, arrosseguem la història urbanística que és la que tenim a Barcelona i altres barris de la ciutat. I bé, només amb aquesta idea, doncs ara no entraria en detall tampoc quines són les actuacions principals, però sí que l'aportació de la coordinadora és dinamitzar-ho tot conjuntament. Si volem que la gent, que vingui gent amb ganes de viure aquí i que faci il·lusió i goig i orgull ser de Guinardó, hem de treballar totes aquestes línies d'actuació i veure-ho amb una visió integral. Vale, ara dir-vos que tot això el que estem fent és, igual que amb el pla de dinamització comercial, era un neguit compartit entre l'Ajuntament i el teixit social del barri, associació veïns, coordinadora i altres actors, estem treballant per dotar-nos d'un pla que reculli totes aquestes propostes, algunes altres que no han sortit, i que vagi des de les línies més genèriques a allò més concret i que sigui un document que sigui de consens entre el veïnat i l'Ajuntament i que sigui a un termini més o menys llarg, que permeti anar-se revisant i que ens ajudi a fer aquest model de barri, no? El Guinardó com és, com es mou, com compra el petit comerç. Llavors, us diríem que si voleu treballar el tema de la mobilitat al barri del Guinardó, jo ara explicaré, que abans la Neus deia, no ho explicaran avui, però sí, perquè la comissió de seguiment em va dir que ho expliquéssim i jo sóc molt obedient a la comissió de seguiment dels barris. Explicarem com queda la nova xarxa de bus, la proposta final. Si teniu propostes i les voleu fer avui, obrirem un torn. I si no, us adreceu o a l'associació de veïns Joan Maragall o a la coordinadora d'entitats o ens podeu fer arribar directament les propostes a nosaltres, però si les feu arribar als espais veïnals segur que serà més ric el debat que podreu fer col·lectivament que si les feu individualment, i per tant jo us animaria a anar a l'associació de veïns o a la coordinadora a fer aquest debat sobre mobilitat. I ara passo a explicar-vos la nova xarxa de bus. Si us recordeu, vam fer una explicació en el Centre Cívic del Guinardó de la proposta inicial de la nova xarxa de bus. Va ser una de les més concorregudes de totes les sessions de la ciutat. I allà van sortir uns quants dubtes, propostes crítiques a la proposta inicial que s'han analitzat. Tota aquesta documentació, si entreu a la web decidim.barcelona,
teniu un dels processos participatius que hi ha obert és el dels autobusos, i allà teniu aquest acte que ara passaré a explicar, quatre ratlles, està penjada, les propostes estan penjades, i per tant allà hi ha tota la informació. Es van recollir uns quants neguits, destaco alguns dels que afecten el Guinardó, sortia eminentment un neguit sobre com quedava la línia 39 que creua el barri des de Barceloneta, Gràcia, després creua el Guinardó i se'n va cap a Font d'en Fargues i Horta. Hi havia neguit també sobre les línies 45, 47 i 19 que fan el perímetre del barri per Maragall. Hi ha altres propostes que són d'altres barris. Sortia que es veia insuficient la connexió entre Guinardó i Horta, entre els dos barris del districte. Es veia insuficient els serveis per anar de l'Hospital de Sant Pau des del barri del Guinardó, és a dir, que això sortia ara també. L'Hospital de Sant Pau mirava l'Eixample, ara mira el Guinardó, però segueix estant mal comunicat per el volum de gent que va a l'hospital. Hi havia neguit sobre el B23, hi havia neguit sobre la connectivitat de Sant Pau també cap a l'altra banda, cap a Can Baró, Baix Guinardó. Hi havia queixes de que el fet de que en el carril bus multiservei del Passeig Maragall els dissabtes i diumenges es pugui estacionar fa, a vegades, dificulta l'accés als autobusos, perquè l'autobús, quan hi ha estacionament indegut, l'autobús no es pot apropar prou i la gent no pot accedir amb facilitat a l'autobús. I després sortien propostes, incrementar la xarxa de carrils bus, estudiar les freqüències i la connectivitat entre parades, en especial del 39 i el B23, estudiar la regulació semafòrica a Travessera de Gràcia per millorar la freqüència del 32, un seguit de propostes. Modificació del recorregut del 114 per apropar-se a l'Hospital de Sant Pau. Hi havia tot un seguit de propostes que algunes, com per exemple el tema de la connectivitat de l'Hospital de Sant Pau amb el barri del Guinardó, Font d'en Fargues i amb Horta, era un dels temes que per nosaltres sí que era clau, i per tant la línia B23 recull aquesta connectivitat. La línia B23 és una línia que neix al Poble Nou, puja tot recte a carrer Independència fins a Sant Pau, agafa Cartagena fins a l'avinguda Mare de Déu de Montserrat, baixa per l'avinguda Mare de Déu de Montserrat fins a la plaça del Nen de l'Aro, i allà puja cap a Garriga i Roca, a Montserrat de Casanovas, fins a la Rambla del Carmel, Pedrell, baixa i cap a Horta. En comptes d'acabar al cap com ara acaba el 39, segueix fins a Mundet per enllaçar amb la línia verda del metro. De tornada hi havia una inconvenient que es detectava per part de la ciutadania, sobretot dels veïns de Font d'en Fargues, que era que de tornada la proposta inicial era que el bus pujava recte per la Rambla del Carmel. Això s'ha modificat i la proposta és que el B23 segueixi fent el recorregut que ara fa el 39 i que, per tant, en comptes d'entrar recte cap al túnel de la Rambla del Carmel, giri pel carrer Lisboa, Tajo, Maragall, Llobregós, i allà, per darrere del Boca Nord, ja segueixi amb el mateix recorregut que fa actualment el 39, segueixi fins al Nen de l'Aro, com a B23, fins a Cartagena, i allà giri per baixar per Sant Quintí 2 de maig recte fins al Poble Nou. Aquesta és una línia que primer s'ha modificat per millorar la connectivitat des d'Horta cap aquí, cap a Guinardó, Font d'en Fargues i els barris, diguem, aquests, i que connecta Sant Pau amb la zona alta de Guinardó, la zona de Font d'en Fargues i així. Després hi ha un altre canvi que inicialment ja es preveia, que és el canvi de l'accís. Ara mateix tenim l'accís que va per l'avinguda, va per la Ronda del Guinardó fins a gairebé a Sant Pau, però no arriba, tira una mica enrere i puja per Cartagena, fa l'avinguda i després torna a baixar per sortir un altre cop a la Ronda. La proposta inicial i que es manté és que l'accís faci tota la Ronda per donar un millor servei als veïns i veïnes que viuen a la zona baixa del barri del Guinardó, i per fer-ho es canvia el 32, s'implanta una línia amb autobusos articulats i per tant amb més capacitat, que és la D40. El que ara fa el 32 des de Sants fins a Canyelles ho farà la D40 amb busos amb una freqüència similar o una mica millor. Es farà, en comptes d'acabar-se a Sants, s'acabarà a plaça Espanya i per tant connectarà a l'altra banda amb un tros més de ciutat,
i es faran busos articulats que, per tant, donen un millor servei als veïns i veïnes. Com que el D40 s'implanta a l'Avinguda Mare de Montserrat, es proposa que l'Axis vagi i torni per la Ronda del Guinardó i que, per tant, hi hagi un bus d'altes prestacions a l'Avinguda Mare de Montserrat i un altre a la Ronda. Que, a més, com que hi ha altres línies, com la que us acabo d'explicar, la B23, que connecten l'una amb l'altra, també es podrà fer l'enllaç. Aleshores, com que hi ha una proposta que és que el 117, el 114, que els busos de barri s'apropin més a l'hospital, aquest debat, la idea és fer-lo un cop haguem acabat de resoldre com queden les línies grans d'autobusos, perquè si l'Axis fa tota la ronda i per tant s'apropa més a la porta de Sant Pau, no, potser no té sentit allargar els busos de barri de Can Baró, diguem, perquè podran venir amb l'Axis, que passa més sovint. I a l'altra banda, si tenim el B23 que puja tot Cartagena i baixa per Sant Quintín, potser no té sentit allargar el bus de barri perquè aquest ja podrà assumir-ho. En tot cas, aquest és un debat que no és que diguem que no, sinó que el que fem és deixar-ho fins a un segon moment. Els busos de barri els revisarem en funció de la cobertura que doni les línies d'altes prestacions i la xarxa convencional. I per últim, de les línies que passen per Maragall, que és l'altra gran via perimetral del barri, la línia 45 queda convertida en una línia d'altes prestacions, que és la B25, i el recorregut serà en comptes d'anar des d'Horta tot Maragall cap al centre, baixarà recte des de la plaça Maragall per agafar Naves i baixar recte cap al mar. La lògica, que això ja s'ha explicat diverses vegades, és que la ciutat quedi travessada de Llobregat a Besòs i d'Escollserola al mar per una malla de línies més o menys rectes, dic més o menys perquè el cas del Guinardó, Horta, Font d'en Fargues o aquests barris del districte Horta Guinardó, lo de carrers rectes no acaba de ser com a l'Eixample, però en tot cas sí que sigui amb una lògica de xarxa i de malla que faciliti la mobilitat, que sigui més senzill, que sigui més còmode moure's amb autobús. I per últim, em recordaven des d'aquí al públic l'apuntador, hi ha un altre canvi important al barri, que és que com que part del recorregut del 39 queda absorbit, queda assumit per la B23, que us deia que des de Cartagena pujarà un nen de l'Aro i cap a Horta, el 39 acabarà a la plaça Catalana. Vindrà des d'Okinaona, el recorregut que fa actualment amb la salvetat de les obres de Gràcia, i acabarà a plaça Catalana. I l'autobús que ara acabava a plaça Catalana, que és el 55, deixarà de fer aquest recorregut perquè quedarà assumit pel 39. Aquesta és una mica la foto global del barri. Estem en un procés d'acabar de fer el tancament de la proposta. Això encara no s'ha explicat, no s'ha donat, us deia, al Decidim.Barcelona hi ha tota la documentació. Encara no hi ha la foto finish del mapa. Es farà durant aquesta setmana o els propers dies i, per tant, jo us animaria a consultar aquesta web, qui li interessi a veure aquesta imatge final del servei d'autobusos de la ciutat, i si no, en podem parlar després, al final en podeu, no, ara obrim un torn i qui vulgui en parli, però si no, si algú li interessa parlar-ne amb la proposta concreta, que encara no la tenim, si voleu podem fer una sessió específica, com deia la Neus. Un segon. Ara farem una cosa, que és demanar paraules i les donarem per ordre. Qui voldria intervenir sobre el tema del pla de mobilitat més en general al barri o sobre la proposta dels autobusos? Aixequeu les mans i canteu. Ara sou molts, eh? Canteu-me els noms. No, deixo l'últim que ja has parlat. Vale, però al final. Digue'm. No, la senyora del costat de la Mila. El Jordi. No,
Podríem mantenir una mica de silenci, és un tema superimportant, la mobilitat del barri, els autobusos, en som conscients, però si us plau, així serem més àgils. Vale, acabada aquesta meitat, Xavi. I el senyor que s'ha aixecat a parlar, com es diu? Jaume, molt bé. Vale, farem un torn tancat a aquestes paraules i us demanem, i tu, i us demanem que sigueu el més breus possible, entenent la importància de la mobilitat al barri de Lina. Jo volia preguntar-te dels metros que has estat parlant, deies de Maragall, qüestió d'ascensor no seria millor, és que tenim minusvàlids, tenim el nen al col·legi de Nen Déu, ja sabeu, és un col·legi que tenen minusvàlids, i després per l'altre cantó també hi ha gent gran que no pot baixar i sortirien molt més, això és el que volia dir-vos. Perfecte, el Jordi. Hola, jo només és un apunt. El D40 havíem proposat que en comptes de baixar per Periodistes i Anna Maria Martínez baixés per Segle XX i no sabem si això s'ha assumit o no. Mendiola. Bona tarda. Después, jo no sé si aquest... La senyora Mercedes estava a l'anterior, no? Com el senyor de Vicente, no? Bé, jo fa 35 anys que estic demanant una cosa. El senyor de Vicente em va demanar tota una documentació, li vaig portar, em va dir que la Guàrdia Urbana m'enviaria tot a casa, però es veu que té molta feina la Guàrdia Urbana i no m'ha enviat res, però en fi, ja penso rebre avui o un altre dia. El senyor de Vicente sap de lo que parlo, d'una riera que tenim entre Vinyals. Disculpi, sabem de què parla, però ara estem parlant només i en exclusiva del tema de mobilitat, amb el és que sigui, i de la xarxa d'autobusos. Si no, després tindrem un torn per parlar del que sigui. Bueno, jo només acabo això i me'n vaig perquè vull veure el sí, Barça. Jo suposo que com vostè hi ha molta gent a la sala i ara estem parlant només de mobilitat i de la nova xarxa. Té alguna cosa a dir de mobilitat o nova xarxa? Si no, passaríem al següent. Manem? No, jo si no puc acabar, doncs deixo, parlo amb el senyor de Vicente i me n'en vaig. No. Jo no voldria que marxés, jo només dic que ara parlem de mobilitat i de nova xarxa perquè jo crec que hi haurà més gent a la sala que voldrà parlar d'algun altre tema i que estarà igual que vostè. D'acord. Ara li tocaria la Montserrat, que està per darrere. Jo vull tornar a repetir lo de l'absis, que a mi no em convencereu, senzillament l'heu tret i ja està, en la zona de la Mare de Montserrat. Ja sé que això és difícil de fer entendre, però és que cada vegada aneu traient també pel 31. I llavors també demano, sisplau, que tingueu en compte lo de el bus del barri que dieu que... Sisplau, mantinguem el silenci mentre parlen els veïns i veïnes, perquè si no es pot sentir. El bus del barri que dieu que en parlarem pensa que la gent que tenim l'Hospital de Sant Pau de referència, en vertical no hi ha res. Si vas amb crossa, si vas amb una persona gran, has d'agafar un taxi. No hi ha res que et porti l'Hospital de Sant Pau. Molt bé, la Pilar. Hola, bona tarda. Jo també volia dir el mateix, que a l'accés no estic d'acord perquè sóc de la part alta del carrer de Sant Martí i lògicament si tinc que pujar des de baix, doncs no em va bé. A part, el de l'Hospital de Sant Pau, també jo penso que és una cosa que és fàcil de fer com el bus de barri, que va i torna per Garriga i Roca, podria baixar com fa el 39 i passar per Arc de Sant Martí i ens recolliria tots els que baixem cap a baix a l'ambulatori o a l'hospital o una mica cap al mercat, si més no. Però clar, si passa i torna, puja, va i ve pel Garriga i Roca,
doncs a Garriga i Roca hi ha poques casetes. Jo no em costaria res esperar-me i donar la volta fins a Arcoiris, m'entens? Però jo penso que no costaria pas tant passar per el del barri, passar per part de Sant Martí, com passa el 39. A part això que heu dit de l'autobús del 23, no sé si farà, passarà també per Arc de Sant Martí com el 39 o no? Sí? El mateix. Vale. Llavors res més, a part de l'ascensor de Maragall, que també ho estava pensant. Molt bé. Gràcies. La Marisa, sisplau. Bueno, reivindicar lo mismo que dicen las vecinas. Y bueno, lo del ascensor, a mí me haría mucha falta el ascensor en Maragall. Ascensor o unas escaleras mecánicas como mínimo, que hay mucho espacio donde ponerlas. Luego, el autobús, el bus barri. Yo estoy vivo un poco más para allá de donde dice esta señora, calle Comalada. Entonces, ¿cuándo voy a tener un medio de transporte para poder acceder al ambulatorio? Al Hospital de San Pablo, al parecer, podremos coger el 39 o el 23, cuando esté. Pero ¿cómo puedo ir al ambulatorio al Cap Guinardó con dos personas minusválidas? Si allí encima no tengo a dónde aparcar el coche. Es que con mi marido no puedo ir porque no puedo dejar el coche. O sea, los dos dependen de mí. ¿Qué hago yo? Y llevo años reivindicando porque la Plaza Catalana, es que se habla de la Plaza Guinardó, la Plaza Catalana es una plaza, lo único que tenemos desde el Niño del Aro para allá hasta Maragall, no tenemos un parque, no podemos tomar el sol, salir un anciano a tomar el sol, ni con un niño a pasear, porque no tenemos nada. Y esa zona yo no sé el por qué motivo, porque ahora solo en las reuniones que acudo últimamente a todas, a costa de mucho sacrificio, abandonando a mi familia, solo se habla de la Torre de Melis. Ahora solo se habla de la Ronda Guinardó. Tienen dos líneas de metro, la zona de la parte de Guinardó, dos líneas de metro, autobuses por Maragall, se les pone el H6, y ahora lo que tenemos para ir a cualquier parte de Barcelona, porque yo me muevo bastante en el transporte público, resulta que tenemos que subir y bajar 20 transbordos. Claro, a la TMB ya le va bien, porque si yo en vez de un billete 2, pagaré 4. Como los pagamos, da igual, porque cada vez que metes la tarjeta en la canceladora, cuenta un viaje, que eso es lo que muchos ciudadanos ignoramos. Lo ignoramos, lo ignoramos. Que sí, que sí, que sí, sí. Tengo constancia de que sí. No entrem en debat, sisplau, i anem acabant. Sí. Pues, o sea, son estas. Yo quiero una solución como voy al ambulatorio. Perfecto. Si el bus barri va a tardar cuando esté la xarxa, yo al hospital voy casi cada día, San Pablo. Pero es que al ambulatorio también tengo necesidad de ir. Sisplau, la gent que no té el micròfon, podríem mantenir el silenci al respecte per la... Mañana mismo tengo que ir al ambulatorio, con mi madre. I els casos tan particulars, per això, igual no tenen una resposta amb autobús, eh? Pues jo crec que mi madre mucha gente que lo necesita. Ha quedat claríssim la proposta i la queixa. Gràcies. Gràcies. Ara hi havia el Xavier, al costat. Sí. És un tema de mobilitat de vianant. Li vull recordar que no tenim vorera des del carrer Telègraf al parc de Guinardó, que no tenim vorera des del carrer Telègraf al carrer Gènova, que no tenim vorera fins al carrer Francesc Alegre. I vull recordar que parlàvem dels ascensors, i vull recordar el nyap que tenim com a ascensor al carrer Telègraf a nivell d'enginyeria, perquè crec que vostès saben millor que jo les avaries que ha tingut aquest ascensor. Li vull recordar el tema de poder estacionar les motocicletes a la zona de Doctor Cadavall amb carrer Telègraf. I referent a l'accés, no sé si futur B23, no ho tinc clar, això. Li vull recordar una mica el que ha dit el Javier al principi de tot. La velocitat d'aquest ascensor, d'aquest autobús, li vull dir que m'estranya que encara hi hagi conductors d'autobusos amb punts, perquè els semàfors vermells que es passen són uns quants.
i de moment això és. Doncs moltes gràcies. Hi havia l'Antònia just darrere. Sònia, perdona. Hola, bona tarda. Ara, jo estic recolzant una miqueta el que acaba de dir el Xavier, amb el sentit de el que s'ha plantejat tot aquí una mica és que n'hi ha diferents zones, diferents illetes o diferents zones d'Horta Guinardó. N'hi ha unes que estan fent a més avanços, n'hi ha unes altres que estan totalment abandonades. La part de dalt de Telègraf, doctor Cadavall, s'ha intentat potenciar per lo que són els estrangers. Per aquest fet s'estan posant indicacions i s'estan prohibint accessibilitats i zones d'aparcament perquè ells puguin venir. Han deixat la zona de dalt de la muntanya doncs, condicionada per ells. Han arreglat aquella zona per ells perquè era una zona que estava, en teoria l'anaven a treure, totes les cases que estaven allà dalt. I en canvi d'això les han arreglat, que jo me n'alegro per ells, però no ho han fet per ells, sinó ho han fet per tots els estrangers que ho tenien que veure a aquesta zona de Barcelona. Amb això que em vull referir, em vull fer referència al fet de que ens estem oblidant una miqueta dels que de veritat vivim en aquestes zones. No? Quan és una zona que els hi falta voreres, que si falta zona d'aparcament, que el que estàvem vivint era una zona veïnal, agradable, i ens estem trobant que per ideologia, com ho diríem, a veure, ecològica, es vol propiciar les bicicletes, es vol treure els vehicles, es vol treure... Jo estic d'acord, però no està condicionada la zona. Llavors, començar per la part que ningú se l'ha mirat fins ara, fins que han pensat en els estrangers, que no n'hi ha voreres, no n'hi ha enceres, no n'hi ha autobusos, no hi ha res, i estan, volen treure a sobre que els pocs veïns que estem allà no puguem ni aparcar ni puguem accedir amb el cotxe, no sé què fem, 3 o 4 quilòmetres més avall, no, és que no us acabo d'entendre. O sigui, la zona ecològica, la zona de bicicletes, la zona de no mobilitat, de prohibir els cotxes, per què no intentem primer arreglar la zona, fer una miqueta d'accessibilitat dels veïns i després potser ho dirigim més cap a fora i cap a tocar una muntanya dalt que ningú li feia cas i que estaven molt tranquils allà dalt. I en canvi s'han gastat un dineral per veure 4 búnkers, un búnker, però que n'hi ha un perill perquè els joves s'estan posant a sobre d'uns precipicis que algun dia cauran i hi haurà un accident perquè no ho han acabat de condicionar. Però el que de veritat importa que era la gent que estàvem vivint allà i que estàvem demanant doncs, una zona verda perquè poguéssim aparcar, un aparcament, unes voreres, coses molt bàsiques, s'estan abandonant i s'estan oblidant. I s'estan dient que s'estan fent coses, però és que les coses que estan fent són contraproduents justament a tot això que estem dient. Llavors, és que aquestes coses que s'han fet ja no es poden treure. No, tampoc entenc aquest concepte de que les coses que ja s'han fet ja no es poden treure, quan vosaltres quan voleu feu actuacions per treure tot el que voleu. Val? Llavors, més que res, una miqueta de recordatori de la zona que hi ha alta d'allà del Guinardó. Gràcies. Gràcies. Hi havia el Xavi aquí davant. Torneu-li el micro al noi que porta el micro. No, que el vídeo, això ja ho... Seguim gravant. Intenteu ser el més breus possible, entenent que és un tema... Hola. Bueno, jo no t'he entès gaire amb el dels autobusos, perquè el B, el tal, el qual, i al final vull veure si ho he entès. Tenim el 55, el 39, el 32 i l'A6, i ens quedarem amb dos, el D40 i el B23. És així? No. A Verge de Montserrat em refereixo. No. Sí, el 39, com a mínim. Bueno, és igual, acaba la pregunta i després responem. El 39 no serà el B23? Acaba la pregunta i...
si també volem lluitar per el doble carril aquest de Ronda Guinardó, perquè jo plantejo, continuo amb la meva de Verge Montserrat, poder doble direcció també funcionaria com a eix vertebrador del barri. Sí, tornar a l'antic. Moltes gràcies. Hi havia l'Elisabet. Hola, bona tarda. A veure, el B25, si no hi he entès malament, és el que substituirà el 45. Acabarà al mateix lloc que acaba ara, perquè ara arriba fins al tanatori del barri, no? Escutxaràs de la LTMB, sí. Tanatori. Aleshores, què hi haurà per arribar fins allà? Ara respondem al final, respondem a tot, eh? I després un altre comentari sobre el bus del barri, que considereu que ven el B23 que arribarà fins a l'Hospital de Sant Pau, però jo dic una cosa, aquest bus recull a molta gent molt gran dels carrerons que passa per dintre del barri. Aleshores, què han de fer aquesta gent? Baixar amb una parada, caminar fins a l'altra per poder pujar en un altre autobús quan els hi és molt dificultós pujar i baixar d'un autobús. És que per anar a Sant Pau, vosaltres heu dit que miraríeu si podia arribar fins a Sant Pau, però que ven la possibilitat de l'Axis i del B23 ja quedaria substituït. Però jo dic, hi vi gent que passa el 117 per carrers petits que està lluny de les parades d'aquests autobusos, que puja gent molt gran i aleshores si han de baixar en una parada per pujar en una altra és bastant dificultós per ells. Només feia aquest comentari. Gràcies. Moltes gràcies. I a la Cristina? Aquí davant. Hola. Jo parlo com a comerciant de l'Avinguda de Mare de Déu de Montserrat. Ens hem quedat des de fa 3 anys amb 4 autobusos que pesaven, el 31, el 32, el 55, el 39 i el 74, a l'Axis, el 32, ja vam suprimir el 31, i el 55 que ens deixa fins a la plaça Catalana i el 39 que ens enllaça amb Horta. Jo tinc molta clientela d'Horta, jo tinc molta clientela del centre. Com arribaran si em deixes amb 2 línies d'autobusos perquè realment que em comuniquin amb el centre? Em dieu que hi haurà el rebatejat Axis. L'Axis se'n va per Ronda Guinardó, vale? Adiós. El 92 també el tallem a Sant Lleí, que també es perd aquest autobús. El 92 ja no, a Sant Lleí ja no arribarà. Ara nosaltres podíem arribar fins a Sant Lleí i agafar un autobús que ens baixés fins a Verge de Montserrat. Ara aquest autobús tampoc no existirà. Em deixes 2 línies d'autobusos. Si vosaltres heu anat per Verge de Montserrat, que és superempinada, hi ha un eix comercial a baix a Passeig Margall i un altre a dalt de la muntanya on estem nosaltres, a dalt de Verge de Montserrat, el nen de la Rutlla. Que aquest parc que no s'està potenciant absolutament pas, però no s'està potenciant res. Aquí no s'està fent res a la part de l'Alta de Montserrat. Jo, a mi m'encanta anar a passejar pel mercat. Però és que a on estem nosaltres no feu res. No s'està fent res. Es va pavimentar farà 2 anys Verge de Montserrat i va estar tallada durant un mes i mig. Que el comerç va quedar mort durant aquest mes i mig. I després una altra cosa, ja es va veure molt afectat el comerç amb el no deixar circular de baixada només els cotxes. Ara només és un carril bus, per ells van a tota Castanya i a sobre no ens passen, la gent no ens pot passar amb el seu cotxe. Res més. Moltes gràcies. La Clara, allà al final. Espereu que us arribi el micro, que així se sent bé el vídeo. La meva proposta és sobre el 117, que abans parava tenia una parada al carrer Garrotxa en direcció Font d'en Fargues,
i ara només para al carrer Oblit, a la part de dalt, i al carrer Vinyals. Era perquè tornés a parar al carrer Garrotxa, ja que des de l'escola Bressol, les escoles per la gent gran per pujar des de Maragall a Font d'en Fargues han de fer tota la pujada, i era la meva proposta. Perfecte. El Jaume? Sí. Vale, gràcies. 117, per acabar el tema. Que he anat a dues reunions de barris, el Clot i l'Horta, bueno, el que es va acabar dient d'aquests autobusos petits que van a l'hospital és que molta gent que va en cadira de rodes no pot entrar. Inclús en un diu que es va barallar amb la Guàrdia Urbana perquè dice ja va un invàlid o no caben dos. Feu-se càrrec d'això, que almenys posin autobusos una mica més gran que puguin anar la gent invàlida o gent que quasi no pot caminar o que va amb muletes. I després m'ha estranyat, no parléssiu del vin. El vin pels que anem allà, que passa que ha caigut en desgràcia perquè com que el mercat de Sant Antoni ja no hi arriba i ara serà un centre, però jo vaig més allà. En una reunió es va dir que les urgències estaven saturades d'aquí, de l'Hospital de Sant Pau, tothom anava al Vall d'Hebron. Llavors era a Los Cuac. Ah, vale, Los Cuac és de les cotxeres de Borbón, que hi ha un d'allòs d'urgències. Hi ha la Creu Roja del 2 de maig. Però si suprimeixen el vin que fa tots aquests recorreguts, no s'hi podrà anar. A més, el vin anava fins a l'Hospital Clínic i, en fi, no se n'ha parlat més del vin. Bueno, no us dic res més. Em sembla que el 39 el vol allargar fins a l'Hospital del Mar, que també seria interessant perquè als hospitals, jo sé quan el vin anava bé, i recollia molta gent. Vale, gràcies. A vostè, a l'Andreu, aquí davant. Perdoneu, que abans m'he deixat de comentar la qüestió de l'aparcament, que també és important per la mobilitat. Si volem donar carrers per passejar, perquè es puguin veure amb bons aparadors, perquè passi gent davant de les botigues i perquè fem dinamització social i uns recorreguts pels quals valgui la pena passejar, hem de treure els cotxes. I el que no podem fer és ficar-los l'habitant, per tant, hem de buscar-los un lloc. En aquest sentit, la Pla Mobilitat, evidentment que una desincentivació de l'ús del vehicle privat és millorar la xarxa de transport públic i també millorar l'accessibilitat, especialment a la gent gran, en un barri tan problemàtic amb les seves pendents, no? I també perquè és un barri envellit, si mirem el promig de la ciutat. També, evidentment, és important dinamitzar el comerç, perquè dinamitzar el comerç vol dir que es pot viure al barri i treballar-hi potser també, i això desincentiva l'ús del vehicle. Però, tot i així, dubto que en tinguem prou si volem treure cotxes. I en aquest sentit, clar, a barris com Gràcia surt a compte que fer concessions d'aparcaments, surten negocis i empreses interessadíssimes perquè hi haurà gent que pagarà per deixar unes hores el cotxe a Gràcia. Però aquesta no és la política d'aparcaments que necessita la Guinardó. Crec que hauria l'Ajuntament d'incorporar concessions de domini públic amb solars adquirits per titularitat municipal en què el seu cost no sigui un lloguer d'un aparcament sinó un espai públic convertit en un edifici. No sé si és una idea que esteu d'acord, però crec que no hi ha alternativa. El barri no té alternativa per ficar els cotxes i no està en un lloc com pot estar-ho Ciutat Vella o Gràcia o altres barris en què es treuen els cotxes. No està en un lloc tan cèntric com per poder prescindir del cotxe. En aquest sentit, caldria planificar una política d'adquisició de solars per fer aparcaments i fer aparcaments a l'alçada com a espai públic. És una idea que us animo que la feu i que l'apliqueu no només al Guinardó, sinó a tota la zona nord de Barcelona, la gran oblidada. L'accés
quan surt de Fabri Puig, ha de passar per Mare de Montserrat o passarà per la Ronda Guinardó? Venint de Fabri Puig. Perquè la ronda de Maragall fins a Vinyals és direcció de baixada. Perfecte. Intento respondre a tothom. Si em deixo alguna cosa, tindrem ocasió per aprofundir. No tingueu molt en compte que sortim moltes coses. Sortia el tema de l'accessibilitat de l'enllaç entre la línia 4 i la línia 5 del metro de Maragall. És un tema que nosaltres creiem que és fonamental, poder connectar dues línies de metro que no connecten de manera accessible entre elles, com és la 4 i la 5, ni a Maragall ni a Verdaguer, i hem proposat, diguem, estem treballant nosaltres com a districte amb els altres dos districtes, on està Maragall, està just al córner de districtes, diguem, estem treballant amb el Departament d'Infraestructures que fa seguiment perquè mirar si la Generalitat podria fer aquesta inversió, i estem fent seguiment del tema, perquè creiem que és una millora capdalt pels barris, no només del Guinardó, però també. El tema del gir del D40 més a baix, més proper a Maragall, això es va estar mirant, i l'impediment és que al ser autobusos articulats el gir és dificultós, i per tant sembla que no seria possible fer-lo més amunt. És un dels temes que es respondran de manera més concreta, com que és una aportació molt concreta que a més sé que veu fer, es respondran una a una en el Decidim Barcelona. Per tant, jo aquestes coses tan concretes us diria, esperem a fer la resposta pels canals que es van habilitar per fer propostes, i si de cas en seguim parlant. El tema de l'accés i tot el que fa referència a les millores dels busos de barri. No diem que no calgui millorar el bus de barri, al contrari, el bus de barri és un servei indispensable pels barris de la ciutat, per la gent que hi viu. És per això que al setembre vam tornar a fer que circulessin els diumenges i els festius, perquè és un servei indispensable per la mobilitat de moltíssima gent, que es veu condicionada per l'accés al servei públic d'autobusos, i per tant entenem que el bus de barri ha de fer aquest servei de mobilitat més propera per la gent. Aleshores, nosaltres el que diem és que ho deixem per quan tinguem aquests propers dies la foto final del mapa de línies d'altes prestacions i de línies convencionals, les que quedin, poder mirar quins llocs cal reforçar amb el bus de barri, perquè hi viu molta gent, perquè el recorregut lògic té una orografia molt complicada, per tot un seguit de coses que aquí al Guinardó sabeu que passen, i per tant el que diem és de fer-ho en un segon moment, no de deixar-ho córrer. I el tema de l'accés, la proposta que hi ha és, com que ara tenim un autobús d'altes prestacions que fa la volta per Cartagena i baixa per l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat, la proposta és que hi hagi, en els dos grans eixos que creuen el barri en aquest sentit, gràcies a Nou Barris, diguem, poder fer que hi hagi un bus d'altes prestacions per cadascun dels eixos, perquè ara sí que és cert que la zona més baixa del Guinardó té servei de metro, que la zona alta no té servei de metro, però en tot cas, com que són modalitats de transport que han de ser complementàries i volem que tothom tingui un servei d'autobusos d'altres prestacions de proximitat, el que fem, la proposta de la nova xarxa de bus, el que fa és redistribuir les línies, i això s'està fent des de fa uns 10 anys, si no m'equivoco, el fet d'implantar una nova xarxa que racionalitzi i optimitzi els autobusos que tenim movent-se per la ciutat, que ho facin d'una manera més, us deia, en forma de xarxa, de malla, el més recte possible, el més ràpid possible. Per tant, la proposta és que l'accés vagi i torni per la ronda del Guinardó en la seva totalitat fins als 15, des de Cartagena, diguem, no?, el que comença el Guinardó, fins als 15, d'anada i de tornada. Tot el tema de les voreres del carrer Telègraf, del carrer Duc Budapest, de les motos del doctor Cadavall, ho hem dit al principi, hem fet diverses reunions específiques de la zona aquella, que sí que és cert que és un cul de sac, diguem, del carrer Telègraf, i per tant entenem que hem de posar-hi un foc. No pot ser el mateix sedàs el que apliquem al doctor al carrer Telègraf a dalt de tot que el que apliquem en una trama eixample, i per tant allà el que estem fent és estudiar la possibilitat d'implantar l'àrea verda, que és el que vam proposar als veïns,
perquè hi ha un ús per part de gent que no és del barri, que aparca allà i deixa els vehicles durant un temps, i per tant estem mirant d'implantar l'àrea verda tal com us vam dir, i abans d'implantar-la o no, el que estem pendents és que BCM, i ho explicava l'Eduard al principi, faci un conteig de quantes places sortirien, i això us ho direm i ho seguirem treballant. En paral·lel, arrel d'una de les reunions vam implantar un aparcament de motos al carrer Brussel·les, que no és a la cota de més amunt de tot, però sí que la proposta és anar endreçant les motos perquè aparquin a la calçada i no a les voreres, que han de ser per les persones, i per tant vam fer un aparcament substituint un parell de places, si no m'equivoco, de cotxe per unes quantes de motos per alliberar l'espai de l'entrada de l'ascensor. I estem mirant de moure i ampliar l'aparcament de motos de la zona del final del carrer Telègraf, tal com vam quedar in situ, redistribuint els elements d'aquella plaça, tenint en compte que fa molt dependent i per tant que hem d'acabar de veure on posem cada cosa perquè hi hagi un equilibri entre els usos de la gent que camina, la gent que va en moto, l'autobús, i que tot encaixi en un equilibri que estem buscant. El primer pas que estem pendents de tenir la resposta és el tema de l'àrea verda a Budapest i Telègraf. Bueno, tots els temes dels accessos al turó i així, nosaltres no hem promocionat el turó. En tot cas, nosaltres el que hem fet és, l'única intervenció que hem fet és posar uns fitons hidràulics per evitar la circulació de vehicles privats fins al cim de tot de la muntanya. Però bueno, part de la reflexió, diguem, és compartida, que en cert moment sí que es va promocionar l'assistència massiva de turistes cap allà. Nosaltres no estem d'acord, creiem que és un entorn molt fràgil com per promocionar-ho d'aquesta manera, i per tant en això també ens trobarem. El que queda, bàsicament la proposta que es fa de tota la xarxa és que a cap carrer de la ciutat passin a perdi servei d'autobusos. Pot ser que es perdin línies, però no es perd servei amb la proposta que es fa. El que queda a l'avinguda de Mare de Déu de Montserrat és l'autobús 39, que ve des de Camèlies, Font Castellana, baixa per l'avinguda i va fins a Plaça Catalana, el B23, que puja des de Poblenou, Independència, Cartagena, avinguda de Mare de Déu de Montserrat fins al Nen de l'Aro, i allà fa el recorregut que fa ara el 39, però es passa de llarg i se'n va fins a Mundet, i de tornada fa el mateix que el 39, bàsicament, fins a Cartagena, i aleshores gira, i queda el D40, que és la versió millorada, si em permeteu, del 32, perquè la freqüència serà un pèl millor o la mateixa, però la capacitat serà el doble, perquè seran autobusos, no ben bé el doble, però seran autobusos articulats, i per tant serà bastanta més capacitat. El tema del B25, on s'acaba? S'acabarà al mateix lloc. S'acaba a la zona d'Horta, s'acaba al mateix lloc que s'acaba ara el 45, per tant s'acaba allà el tanatori, les cotxeres, s'acaba al mateix lloc. El B25 és el que substituirà el 45, que preguntava on s'acabava cap amunt. El 55 farà un recorregut que serà des del Parc de Montjuïc fins a Urquinaona. I per això no us he explicat, perquè queda fora del barri. No us he explicat les 100 i pico línies d'autobús que tenim, per això tampoc he parlat del 20, que el veí també... Però jo juraria que abans ho he dit. Si no, el 55, com que el 39 passa a fer el recorregut fins a Plaça Catalana i de tornada cap a Gràcia i cap a Urquinaona, el 55 en aquest tros que fan recorreguts similars queda des d'Urquinaona fins a Montjuïc. El tema del bus de barri a Sant Pau ja ha sortit diverses vegades, i insistim, diguem que la voluntat és connectar els centres sanitaris com a grans pols d'atracció del veïnat de l'entorn, i no només de l'entorn sinó dels barris propers com Sant Pau o els CAPs o els CUAPs o tot això. Després hi havia la reflexió sobre que si fem alguna cosa a l'avinguda de Montserrat de dalt o no. Al principi comentàvem, farem intervencions al Pla Ravellat, que generarem un parc i per tant un gran pulmó que entenem que ha de ser un punt d'atracció pels veïns de l'entorn, que també passegin per la zona
del Raballat per anar-hi a gaudir-hi, perquè si no, no ho faríem. La idea és que hi aneu els veïns i veïnes. I hem explicat al principi també que farem intervencions al Parc del Guinardó de millora i arranjament de tota la zona forestal i patrimonial perquè els veïns també en gaudiu més, i aquestes són dues actuacions que farem a la zona més alta de l'avinguda. El tema concret de la parada del carrer Garrotxa també, si de cas, com el tema del gir, ho apuntem i ho mirem. L'accés de les persones amb mobilitat reduïda a les línies de bus de barri sí que ho hem detectat i ho hem traslladat a TMB, que és el nostre operador d'autobusos, perquè es garanteixi, diguem, al màxim l'accessibilitat de tota la flota. Després, el tema del 20, tampoc l'he comentat perquè no és ben bé del Guinardó, però sí que és cert que afecta per proximitat. L'autobús 20 quedaria substituït per una línia de bus de barri que vindria des del Congrés, aniria al Cap Maragall i pujaria fins a l'Hospital de Sant Pau per connectar tota la zona del Congrés amb Sant Pau, faria la volta a l'hospital i tornaria cap al Congrés. Per tant, no desapareix la connectivitat entre la zona del Congrés i Sant Pau. I per últim, el tema de la ronda ja ho he contestat, i el tema de l'aparcament, totalment d'acord que han de ser mesures que vagin totes en paral·lel. No podem promocionar la bicicleta o la millora de les condicions dels vianants sense pensar què fem amb el vehicle privat, sense pensar com millorem el metro, l'autobús, i tot ha d'anar una mica en línia. Una mica per complementar i també els comentaris generals, jo crec que el Pau el fitxarem a l'equip de mobilitat perquè ja s'ha pres tota la xarxa de bus de dalt a baix. Llavors no cal que vinguin tècnics de mobilitat perquè ell ja s'ho sap. I així ens ho estalviem, que tenim pocs. De fet, la primera qüestió que sortia, que era lo de l'adaptació de Maragall, a TMB és un tema que tenim de fet molt present. Tenim 156 estacions de metro i 141 estan adaptades, o sigui, vol dir amb ascensor i escales mecàniques. No trobareu aquestes xifres a cap metro del món, ja us ho dic. No hi ha cap metro del món que estigui tan adaptat com aquest. Però clar, algunes de les estacions que estan sense adaptar són intercanviadors molt grans que porten a moltíssima població. I progressivament la Generalitat, o sigui, TMB és l'operador, vol dir que és qui fa córrer els metros, però els túnels i les obres i la infraestructura, això és responsabilitat de la Generalitat, i la Generalitat a poc a poc doncs, ha anat fent la feina d'adaptar totes aquestes estacions. Tingueu en compte que ara, o sigui, també la Generalitat ha començat, no, per les que eren més senzilles, i moltes de les que queden tenen elevades complexitats tècniques que fa que cada obra sigui molt cara. Dins d'aquestes estacions que queden, la de Maragall no és de les més cares. Amb la qual cosa, o sigui, vull dir, val una milionada, comparat amb una estació normal, però no és de les més cares, com per exemple Plaça Espanya o Urquinaona, que aquestes doncs, necessiten, aquí estem parlant de més de 10 i més de 20 milions d'euros, doncs, només per posar-hi un ascensor. Sí. La 1 i la 4. Doncs, com que aquesta doncs no té un preu tan elevat, esperem que sigui de les que la Generalitat ens faci cas i la pugui posar de les primeres en cua per arreglar-nos. De fet, no només des de mobilitat i infraestructura s'està treballant això, sinó que des del propi districte, tant el gerent com altres, s'han mantingut reunions específiques amb TMB i amb la Generalitat, i no podem assegurar res, però jo crec que és de les que té bona pinta, perquè des de luego alguna ens han de fer, i a Barcelona estem reclamant unes quantes. Dubto que tinguem la sort que ens facin Plaça Espanya o Urquinaona, que són de les més grans i per tant de les que més viatgers tenen, però aquesta com a mínim l'hauríem d'aconseguir. En general, també el que estem fent amb la nova xarxa de bus, i jo estic d'acord que no és suficient, vull dir, necessitem encara molta més promoció del transport públic, però tingueu en compte que cada línia nova que s'està posant en la nova xarxa de bus
al cap de poc temps d'entrar en funcionament augmenta el passatge o fins i tot es duplica i es triplica respecte del moment en el que es posa en marxa. Per tant, el que estem fent una xarxa, la seva qualitat no és quin número de línies tenim, perquè de fet a Barcelona tenim moltes línies que com que són hereves, no, de l'anterior sistema de transport, cadascuna va d'un lloc a un altre i no cobreixen tota la ciutat de manera eficient. Tenim moltes línies i moltes d'elles passejant-se amb molt poca gent, i amb la qual cosa l'important és concentrar el servei, no deixar cap zona descoberta i posar-ho amb línies que puguin portar a molta gent i amb molt passatge. No? De fet, el Pau us ha anat explicant diferents temes, no?, que milloraran tant en freqüència com amb número de busos, o fins i tot amb algunes que les posarem amb autobusos més grans, perquè doncs, ja veiem que en fer nous corredors doncs, captaran encara a més població. Dins d'això, estem molta cura amb la connectivitat amb els centres de salut. I de fet, Sant Pau quedarà doncs, cobert per dalt, per baix, per la dreta i per l'esquerra. O sigui, diguem, per dalt tindrem ara tenim l'accés, per sota tenim l'H8 i el nou B23, pujarà i baixarà pels costats de Sant Pau. O sigui, tant per Sant Quintí, Cartagena, o sigui, ho anirà cobrint tot. I a més, tindrem el bus de barri del 20 que donarà tota la volta a Sant Pau. A més, serà un bus de barri que, això també, o sigui, ho comentava un senyor, que clar, els busos que han d'anar a l'hospital han de ser grans, efectivament, no? O sigui, tots els autobusos de la nova xarxa són ben grans perquè hi puguin caber, i aquests estan adaptats perquè hi puguin caber doncs, persones amb mobilitat reduïda, i fins i tot aquest bus de barri que posarem, com que és específic, o sigui, molt específic per l'hospital, el 20, també es posarà no en vehicles petits, sinó en vehicles grans perquè puguin caber doncs, més persones amb mobilitat reduïda. I un darrer comentari, sobretot agrair molt la feina que han estat fent tant la coordinadora com l'associació de veïns, perquè aquest pla de mobilitat és una carta als reis, bueno, enorme i de diversos mandats, perquè només totes les escales mecàniques que cal posar, doncs, això té tela en inversió, però crec que és un mapa molt adequat i molt acurat de la situació del districte i de les coses que cal anar millorant. Jo crec que el següent pas, una mica que continuem asseguts per veure quines d'aquestes mesures doncs, podrem aplicar en aquest mandat i quines veiem més prioritàries. I m'agafo a l'últim comentari, bueno, també que comentava el tema de les superilles, la Neus, no? Clar, estava dient superilles, o sigui, però el que estava explicant, o sigui, la pacificació dels carrers interiors i aquesta divisió que has fet, doncs ja ens has fet el mapa de superilles del Guinardó. Doncs, li podem dir com vulguem, però aquesta divisió natural, no? De carrers que han de tenir més trànsit i han de servir, diguem, de comunicadors principals, i carrers interiors pacificats, doncs li podem dir superilla, li podem dir com vosaltres vulgueu al Guinardó, però aquesta és precisament la idea, no? I aquest últim tema que comentava l'Andreu, que jo crec que és molt important, hem de fer una redefinició de les polítiques d'aparcament a la ciutat, i això no serà ràpid. De fet, tenim doncs, molts aparcaments que no estan ben gestionats, aparcament en calçada que és excessivament accessible, mentre que tenim molt aparcament fora de calçada que està buit, però en alguns llocs determinats doncs, falta aparcament, i a més, si volem treure cotxes de la vorera, doncs haurem de fer alguns aparcaments. És una política molt cara fer-los soterrats, perquè tot el que sigui excavat, no, doncs, requereix una inversió brutal, però aquesta idea, no, d'aparcament low cost en superfície,
Jo crec que és una, qüestió que de fet s'ha plantejat a diferents ciutats europees. No sé si tu has estudiat, però és una molt bona idea que s'està plantejant precisament per reduir costos en la construcció, per reduir impacte ambiental en, en tot el que és el moviment de terres i a més donar servei a un preu més adequat. Per tant, jo crec que això hauria de ser una política bastant adequada per Barcelona. No crec que sigui que serà una cosa molt immediata, perquè és molt novedós i molt rupturista, però jo crec que la política d'aparcament hauria d'anar per aquí. Doncs, si us sembla, que es fa molt tard i tenim molta gent que ha fet moltes preguntes, anem començant pel torn obert de paraula i comencem per l'Àngel... Àngel Pallàs, Pilolta. Ha marxat, preguntava un tema de seguretat al barri i de neteja, que com ens ha deixat la direcció li podem respondre per escrit. El següent, el Francisco Carbonell. Doncs esperi que li portaran el micro. Bona nit. Bueno, el Pau ja ha parlat, perquè és el famós aparcament, o sigui, el carril bus del Passeig Maragall, que ja porta molt temps, i hi ha unes fotos aquí que són aclaridores, el que va passar ahir i durant la setmana passada. Només si mireu les fotos, sobren les paraules. Les altres, no, la llàstima que no ho veuen, però la parada està totalment bloquejada de cotxes, de vehicles. I això passa aquesta parada i segle XX, i encara no s'ha arranjat. Sobren les paraules. Doncs, molt bé. El següent és... Vale, Mila, que has entrat moltes paraules, ajunta-les totes, sisplau. Però un moment, però amb el micro. Ajunta-les, però amb el micro. Endavant. Sí. Aviam, la qüestió... No, la primera era, em sembla, el tema de les pistes del carrer Gènova. Aviam, l'Eduard ens ha parlat del projecte que teníeu d'obrir dissabtes i diumenges. I nosaltres plantejàvem obrir-les per sempre, o sigui, aviam, amb un ordre, evidentment, després de que l'escola pogués utilitzar les pistes i el club, que també les utilitza, la resta del temps que estiguessin obertes. Aquesta que tinc dret no pot estar tancat d'aquesta manera quan tenim la necessitat d'espais oberts per als nanos del barri, no? Perquè puguin jugar. Això, a més, i considerant que clar, vull dir, les èpoques de vacances i tot això, aquesta història no pot estar tancada. Vull dir, si n'hi ha, si el club, tu explicaves que ells es farien càrrec de l'apertura i del tancament, es farien càrrec d'obrir i tancar les portes. En principi, nosaltres no volíem les verges, ni volíem un espai obert. Però bueno, comencem. Si comencem per aquí, ja, en principi està bé. I però que es faci ja, vull dir, perquè l'estiu ja està aquí. Vale? I això era això. I amb indicacions clares d'horaris, sobretot. No? Després, què més coses tenia, que no me'n recordo. T'ho dic, així... Sí, digue-m'ho. Gossos. Ah, el tema dels gossos. Jo us vaig dir en l'anterior... consell, us vaig dir que us aportarien unes molt bones recopilacions de coses que ens ha anat dient el veïnat. Vull dir, hem anat recollint... bueno, si voleu, us les llegeixo les quatre coses que ens han dit, que a mi em sembla bé. Algunes aportacions, eh? Proliferació de gossos i mala educació dels amos, i provoca rebuig, això és evident. Vull dir, estem tots amb els gossos que ja no saben què fer. I ja no sap, i aleshores les veïnes i veïns, algunes estan plantejant que, bueno, les multes als incívics i disciplina de convivència, però fèrrea, o sigui, realment aplicar polítiques de sanció. O sigui, en aquest país nosaltres no entenem per complir, diguéssim, les normes, només entenem la sanció, per tant, vull dir, aplicar sancions i ja està. I fer campanyes també per intentar que les persones es socialitzin amb persones, no amb gossos. I aquesta seria una bona oportunitat també.
i les multes, torna a sortir les multes als incívics, disciplina de convivència fèrrea, l'incivisme igual a sanció, excrements i no portar, vull dir, és el tema dels excrements i no portar-los lligats. Un exemple és el parc del Guinardó, que hi ha moments en què tu no pots passejar, vull dir, la gent, gossos enormes que lo suelta i li donen l'autèntica, és autèntica, donen autèntica por, no? I vull dir, però el tema algú aportava que seria, estaria bé fer un test d'idoneïtat a les persones que tenen gossos per veure si realment poden tenir-los o no. Això ja sé que costaria molt, però bueno, no estaria malament. L'altra, ja no, les altres coses que eren carinyo, que no me'n recordo. Això no se va. Això no se va, tio. Si no t'acordes, no seria relevant. Taulell del Mas. Ah, sí, el de... Perdó, quin era? Ah, sí, sisplau. Aviam, tenim entès que les persones que estan en el tauler del Mas acaben el seu contracte al mes de juny. Aleshores, clar, amb tota la feina que estem fent, amb el tema de la renovació del pla d'usos i tot això, ens plantegem de partida que aquestes persones passaran a la subrogació amb la nova empresa, si és que realment la nova empresa es fa càrrec. Ja sabeu que no estem d'acord amb les licitacions ni res d'això, volem aturar la licitació del Mas, vull dir, per continuar a treballar una part cívica, vull dir, una gestió cívica, i això implicaria, que és una de les propostes que hem fet, que vull dir que s'allargués la vida, diguéssim, de les persones que ara estan gestionant fins que nosaltres acabem de treballar aquest tema. Per tant, sí, el tema de les noies que tenen que marxar a casa seva, si estaran subrogades per aquesta nova empresa que se suposa que contractaran. Gràcies. Ara ja està. Sí, que ara ja no tens més, eh? No. Teves ja no. Mira, la Magda Bisbal. Sí, sóc jo. Mira, jo t'he posat l'exemple del carrer Rambla Muntanya. La van urbanitzar, van plantar molts arbres, la meitat estan tallats. Com Rambla Muntanya hi ha molts carrers pel barri. Aleshores, no calia fer la despesa de plantar tants arbres perquè quan s'han fet malbé els han tallat i ara són forats. Aleshores, m'agradaria que responguessin a veure quina solució té. O tornen a plantar un arbre o tapen aquell forat. Vale? Gràcies. Moltes gràcies, Marta. El Jordi Sarrió. Carrió, perdona. Us hauria d'agrupar, els de l'associació veí, així parlar tots junts. Bueno, però és que així parlem una mica que adult, que també ens agrada. Sí, havíem parlat tots dos. Bé, jo volia preguntar a veure què estem fent per tal de prevenir, d'evitar i d'educar respecte als accidents de trànsit en el barri. Desgraciadament, portem una temporada una mica negra. Hem tingut no sé quants decessos en la via pública i accidents greus al barri o molt a la vora del barri. Aquesta setmana n'hi ha hagut un aquí al Passeig Maragall Indústria. Vull dir, portem una temporada molt dolenta. Jo ara pujant veig que fem uns controls d'alcoholèmia aquí a l'avinguda Rambla, a la Rambla Volart, per la Guàrdia Urbana i tal, però en canvi veiem molt incivisme amb el tema de trànsit i poca guàrdia urbana educant i fent acte de presència, que això dona molta disciplina a la gent que va pel carrer, tant els vianants com els conductors, com a tots plegats. Ens agradaria veure què estem fent i què podem millorar amb això. I després una pregunta petita. Aquesta reunió la consellera està malalta o tal, és que no ha dit res i no l'hem vista. Ah, la Carme. Vale. Gràcies, Jordi. El Xavi Barriuso. Jo ja. Ah, vale, sí, perquè són els temes de Teodor Llorent i el Mercat i Mare Déu de Montserrat. Gràcies. Però ja et dic només una coseta. No, però espera un moment. Wait. Eh,
el barri del Guinardó funcionava molt bé, teníem un mercat, no teníem ronda i teníem Verge Montserrat, doble direcció. Es va fer una ronda, es va posar un mercat de 4 anys d'obres i s'ha canviat la direcció i el barri ha perdut el 50% del comerç. Una petita reflexió que també vull que quedi a l'aire, perquè sé que ha costat molts anys de lluita que Verge Montserrat especifiqués en un sol carril, però poder no ha sigut el resultat esperat. La Pilar Guard, que ja ha parlat, ja ha fet el, sobre els temes de mobilitat que comentava vostè abans. El... Ostres, Jordi... Sí, José María Fernández Rodríguez. Perdoni, no ho he entès. Bona nit. És la segona vegada que ho pregunto. Visc al cap damunt del carrer Telègraf i tota la gent que vivim al cap damunt del carrer Telègraf i del carrer Gènova, que tenim cotxes i que tenim pàrquings, ho tenim molt malament. I molt fàcil és, eh? Se va al web de l'Ajuntament, com s'hi va, i si hem de baixar des de Doctor Cadeval número 1 fins a un pàrquing, per exemple, el de Doctor Cadeval número 10, hem de fer 3,2 quilòmetres i és un trajecte que dura 12 minuts. I això li passa a tothom que té pàrquing al voltant de l'edifici, dels edificis del carrer Telègraf i del carrer Gènova. A l'anterior costat del barri vaig plantejar el mateix tema. Gràcies. Gràcies, senyor Fernández. Sí, i el, també havia entrat la del, sobre l'enjardinament. Vinga. Finalment es va enjardinar el carrer Doctor Cadeval d'una banda, que ha quedat molt bé, realment. Felicitacions al Parc de Jardins. I han quedat dos parterres, a banda i banda de l'accés de l'edifici del carrer Doctor Cadeval número 1. Un d'ells ja ho hem arreglat per nostre compte, perquè és bastant senzill d'arreglar-ho, però l'altre que en té pendent, que està a l'altra banda de l'entrada, està sense arreglar. És una pena, la feina està feta i quedaria culminar-la. Vale, moltes gràcies. La Glòria Paradell. Sí, és aquí davant. Hola, nosaltres ja havíem fet una demanda de posar bancs a Teodoro Llorente, que s'han posat. També ens agradaria que féssiu una miqueta en plan global del barri, perquè estem en el col·lectiu de la gent gran des de Nou Horitzó i aleshores doncs, bueno, han estat molt ben rebuts, però estarien molt més ben rebuts si n'hi haguessin alguns altres. Dificulten molt la caminada aquests carrers tan costeruts i aleshores doncs, si hi ha un banc doncs facilita que la gent gran pugui sortir de casa i seure's en el banc, descansar i tornar a caminar les 10 passes, o sigui que us ho miréssiu en plan global, que si algú reconeix que hi pot anar-hi un banc, doncs perfecte. Del 117 hi ha una proposta que ja us la mirareu perquè és, bueno, és més de la misma. Hi ha una altra història amb el 117 que no hi ha carrers que hi ha la duplicitat de parades de pujada i baixada i en el cartell de la parada no posa quina direcció va el bus, o sigui, això és un embolic perquè no saps mai si et pujarà o et baixarà. Després hi ha un parterre en el passeig Maragall, carrer Segle XX, que ja us el vam fer arribar, torna a estar en el dossier i que valdria la pena que us ho miréssiu perquè impedeix totalment el trànsit tranquil de la persona per la cera. Impedeix totalment la cera que va, o sigui... Hi ha una caseta de la 11 i té molt poc espai per passar, ja ho sabeu. Després hi ha el contenidor de la roba amiga del mercat, que aquest contenidor també dificulta el pas de la... Bueno, si una persona va amb cadira de rodes amb un taca-taca, jo perquè ara m'hi trobo, hi ha altres espais que es podrien posar que no fos anant escanyant un pas que ja és de per si petit. Bé, i ja
em sembla que ja no tinc res més, vull dir que de totes maneres ja hem rebut també el retorn vostre, o sigui que molt bé. Moltes gràcies. La Emília Viladoms? Vale, no hi és. Doncs, bueno, ens ha deixat, el seu correu, era un, perquè a més parlava d'un tema que hem comentat a l'inici, que és el de les ocupacions d'entitats bancàries, i de fet li farem arribar aquí. Vale, Estella, és el nom, sí. Molt bé. L'Antoni Roca, sobre colònies de gats. Vale, ha marxat que és molt tard. La Sonia Casado, que ja ha parlat, perquè era dels temes de mobilitat, no sé si et queden algun tema. Vale. Gràcies. El fet de l'autobús petit, abans s'ha parlat de la velocitat que tenen els grans, i parlant justament de totes les corbes que tenim allà dalt, l'autobús aquell petit va molt de pressa i hi ha hagut algun accident. Gràcies a Déu no han acabat amb morts, però hi ha hagut accidents entre cotxes, motos i l'autobús i vianants, perquè va molt ràpid. No es veu, no hi ha visibilitat. Hi ha a vegades camions o furgonetes que justament posats a les curves donen encara menys visibilitat, i que baixin tan de pressa els autobusos doncs crear aquest problema. Un altre punt és el fet de parlar de l'orografia que tenim allà dalt, amb el sentit aquest dels autobusos. Sé que ho heu comentat, però sí fer una miqueta de referència de la gent que està tant a Can Baró com a nosaltres allà dalt de Telègraf, que els que no tenen cotxe o no tenen moto, per poder baixar i poder accedir doncs, als hospitals o als altres autobusos, o a les altres zones públiques d'accés importants, falta mobilitat, i no sé com quedarà molt bé, no ho he acabat d'entendre molt bé el tema dels autobusos, si els petits podrien ampliar-se una miqueta més per poder arribar a diferents zones, arribar una miqueta més a altres llocs. I després les escales que ha dit el doctor Cadavall, el meu veí Josep Maria, s'han fet un tram, bueno, s'han fet dos, però quan comença el nostre edifici no s'han fet. Vull dir, des de l'edifici, és que no sé com explicar-ho, des de Doctor Cadavall número 1 fins a, no sé, a la placeta, no estan fetes les escales. S'ha arreglat la part de baix, però la part de dalt no s'ha accedit. Que en algun lloc s'ha comentat que el fet és que aquell tros d'escales, com el va fer el promotor del nostre edifici, era cosa nostra. I llavors jo no sé si aquelles escales són coses nostres, no sé si posar una porta que no puxi ningú ni baixi, o si es poden arreglar com el resta d'escales. És la mateixa tirada, la mateixa puxada, però posem unes 20 escales, no s'han acabat. I estan perillosament trencades. Gràcies. Merci, Sonia. La Cristina Domínguez, que crec que també ja ha parlat sobre els temes de la zona d'aparcament a la zona de Telègraf, doctor Cadavall, la zona verda, és els mateixos temes de mobilitat que ja han sortit. A més, no hi és, oi? Ha marxat. Vale. El Xavier Bussot, del carrer Telègraf, zona verda, vorera, etc. Bueno, veieu com tractar els temes de mobilitat monogràficament ens ajuda també per resoldre molts dubtes després. Viviano García ha marxat. Vale, de fet, sí, em diuen que era un tema de Sant Martí, i ho passem cap allà. I la Marisa González bueno, como el tema d'Arc de Sant Martí. Sí, com lo de la mobilitat ja s'ha hablat. Jo ara quería preguntar i hacer, bueno, porque como he dicho antes, solo se habla de la Torre d'en Medis.
¿qué pasa con la finca esta que tenemos en Ars de San Martí? Hace tantísimos años abandonada, no abandonada, ocupada. ¿Cuándo esta finca? Nadie toma cartas en el asunto. Hace, no creo que hace un mes, no llega a un mes, hubo un incendio con un gran peligro para los vecinos que estamos en el entorno, porque ahí yo sé que esta finca tiene una persona, una titular, una señora Freixas, la cual no paga impuestos, no paga contribuciones, no pagó el impuesto de, bueno, ahora no me sale la palabra, cuando esto lo adquirió fraudulentamente, porque yo sé del tema, porque lo viví en mi propia carne, hace 36 años, esta fue una donación fraudulenta. Entonces esta señora no pagó los impuestos correspondientes. Al parecer hace años había una deuda de 40 millones cuando eran en pesetas. Esta señora no ha pagado nada a día de hoy. Este espacio estaba reservado anteriormente a este fraude, esta señora, por parte de esta señora, estaba reservado para equipamientos urbanos. Yo pregunto, el Ayuntamiento de Barcelona, el Distrito del Guinardó, ¿por qué cuando en toda esa zona no tenemos un parque público, no tenemos a dónde tomar el sol, no tenemos... Yo tuve a mi padre con dos bastones y tenía que venir desde la calle Comalada al Niño del Aro. Quisiera que algún discapacitado probara. Mi madre está en silla de ruedas, no la puedo sacar a la calle. En mi escalera hay dos personas en silla de ruedas. No podemos salir a ningún sitio. A ningún sitio. ¿Por qué no hay aparcamiento? En toda la zona carecemos de aparcamientos, no tenemos un polideportivo, no tenemos a donde un niño jugar una pelota. Carecemos de todo en este barrio. No podemos subir al Niño del Aro, a nada, desde esa zona. ¿Por qué el ayuntamiento en tantos años no toma cartas en el asunto? ¿No se hace dueño de esto si tanto interés tenía la Torre de Umeguis? Al fin y al cabo hay el Parque del Guinardó aquí al lado. ¿Por qué tomamos todo el interés centrado ahí? Si allá estamos abandonados de la mano de Dios. Y encima están viviendo ahí unas personas. Tienen la luz encendida día y noche. Tienen agua, tienen luz. No pagan nada y encima corremos el riesgo de que nos quemen las casas. Por lo menos exigirles que lo mantengan limpio. Hace unos cuantos años hubo una epidemia de pulgas. Ahí hay de todo. Porque no se les exige nada. O sea que estos señores tienen todo el derecho y los demás pagamos, callamos y aguantámoslas corriendo el riesgo. Yo he tenido que llamar al ayuntamiento porque nos han regado la calle de botellas de cerveza, botellas vacías. Ahí ha venido ambulancias de noche a sacar personas en camilla. No se sabe lo que ha pasado. El día que vienen los de fuera, echan a los de por aquí y bueno, y hay fiestas, no podemos dormir los fines de semana. ¿Tenemos derecho o obligación a soportar esto como ciudadanos? Porque además de que nos hace mucha falta ese espacio, porque incluso estaba proyectado que sería un parque de bomberos. Estoy hablando, yo llevo 47 años viviendo del aire. Esta finca ahí, pero se ha caído un árbol, tiró la valla y el ayuntamiento corrió a ponerles una malla. No señor, quítales todo. Porque han vuelto a empezar a reconstruir lo que se les ha quemado. Adquieren todos los materiales de donde sea y ellos montan ahí sus chiringuitos dentro. Yo desde mi ventana, desde sentada a la mesa de mi comedor, veo las luces encendidas por entre los árboles. Porque eso no se mantiene limpio, por lo menos. Si no quiere nadie acceder a esa finca y hacerse propietario de esa finca, porque la señora Freixas es muy mayor, y ahora hay sus herederos, sus sobrinos, que quizá querrán dinero a cambio de eso. Porque nadie, es que yo lo que me pregunto es, ahí hay un muro enorme y una finca con un inmenso patrimonio que tiene esa finca. Se han dejado destruir los árboles, las plantas. El otro día se quemaron dos palmeras que había. No sé si como valor ecológico no tiene nada esta finca. Además de ser un servicio para un barrio muy grande. Vale, pues espero que lo toméis en cuenta. Muchas gracias. Vale, muchas gracias, Marisa. Las dos últimas, Rafael Carrizosa. Es un tema de la calle Ercilla. Sí, correcta.
Sí, correcte, suposo, no sé si us toca a vosaltres o és en jovenat públic, però és que també vaig anar ja fa més d'un any, 18 mesos, no m'ha contestat ningú. És que és un carrer molt sinuós, una mica de l'extraradi del barri, d'aquell que encara no toca pacificar, i que llavors es converteix en un tio vivo de cotxes aparcant, perquè evidentment, com em sembla que deia Andreu abans, el problema urbanístic del barri, perdó, gràcies, del barri és gran, però jo fites tan grosses no pretenc perquè t'acabes frustrant, no? Allò, petites coses, que és treure els pals que hi ha a la vorera, que no ens deixen passar. Demà passat està previst que plogui i t'has de baixar a caminar per al mig del carrer. El carrer és molt sinuós, els cotxes conjuntament estan buscant aparcament, és molt perillós, tenim l'escola dels camins allà amb nens amb problemes, amb dificultats, no poden caminar ni circular tranquil·lament. I bueno, per tu pues, pot ser 5 anys o 10 darrere, a veure si algú pot ajudar-nos a treure els pals, a canviar l'enllumenat al públic, que és molt antic, consumeix molt, perquè estem de moda amb l'energia consumir-la, pues a veure si algú pot fer alguna cosa. Només és això. Vale, moltes gràcies. I la darrera era la Clara Lozano, que crec que ha marxat. Això, perdona, sí. Només escoltant això, he sentit un problema amb el cap nou, tot això que ha quedat superbé, de la gent que... el problema que té d'accessibilitat quan porta una cadira de rodes. I llavors jo, qui gestiona l'aparcament? Insistint en el problema dels aparcaments que tenim al barri, qui gestiona l'aparcament que han fet a sota, soterrat? Ho dic per aquests dies, vaig moltes vegades perquè he tingut d'anar al cap, i està pràcticament ple. A bon matí, un dia qualsevol de tota la setmana, està pràcticament ple. I llavors, no sé si podria ser, si s'ha contemplat, de designar pues, unes places d'aparcament per la gent amb mobilitat reduïda que necessita anar al cap, ficar el cotxe allà, pujar amb l'ascensor, perquè sí que hi ha places per a companyies, me'n sembla, privades, que lloguen cotxes, a bancar i coses així, que he vist que tenen allà unes places adjudicades. I llavors suposo que els veïns del barri, que no poden moure, que han de baixar amb una cadira de rodes, no estaria malament contemplar 5, 10, 20 places d'aparcament perquè puguin accedir-hi. No sé. I s'han de pagar o són gratuïtes? No, de minus vàlidos. Però s'han de pagar o...? No, de minus vàlidos. No, però vull dir, però al carrer. No, no, jo dic a dintre de l'aparcament. Clar, perquè tot és pagar. Com que ens ha entès la problemàtica i la proposta, no entrem en diàleg. Ja no, ja està. Allà hi ha unos coches com un duplicado de la carpeta, sí, sí. I estan sempre. Per lo qual, no podes aparcar. Pues això, la última era la Clara Lozano, però crec que ja ha marxat perquè com era també un tema de mobilitat, el tema de que la parada del bus 117 parés també al carrer Garrotxa, oi que ha marxat? Sí. Vale. Doncs, bueno, en tot cas ja ho havia comentat. Intentem fer resposta ràpida i del que sapiguem, no? que hi ha també qüestions que no podem ara mateix contestar perquè tampoc no depèn tot de nosaltres, però fem trasllat a on correspongui. El tema de les parades de bus al passeig Maragall que comentava el senyor Carbonell al principi, aquesta és una solució intermitja que a mi personalment m'agrada molt poc, que és que quan a vegades s'implanta un carril bus, doncs perquè la gent no perdi aparcament, quan la prioritat efectivament és el transport públic i el transport de tots, doncs es deixa aparcar en alguns moments de la setmana. Jo crec que és una solució dolenta perquè això doncs, és una font d'indisciplina viària i després doncs, moltes vegades aquests vehicles impedeixen el pas correcte a la vorera, etc., o a les pròpies parades de transport públic quan han de passar, perquè clar, els cotxes no tenen en compte que l'autobús no és només la plataforma del que es posa davant la parada. Pot ser, o sigui, els busos que estem posant ara, o sigui, que abans ho comentaven, els articulats, o sigui, un bus normal fa 12 metres, però és que un articulat fa 18, i n'estem posant dels supergrans que fan 24, no? O sigui, perquè tenim, doncs, per sort, cada cop més gent al transport públic, però això doncs, requereix de més disciplina viària, i jo crec que aquest tipus de solucions
on ja estan implantades, les hauríem de revisar i sobretot hauria de ser una pràctica a no repetir en el futur. Ara quan implantem nous carrils bus, perquè n'hem de fer molts, perquè tota aquesta xarxa que estàvem explicant abans, perquè vagi ràpidament per la ciutat i perquè l'autobús sigui una alternativa viable i còmoda per la gent, doncs ha d'anar acompanyat d'una bona prioritat en calçada, i això vol dir que farem molts més carrils bus dels que hi ha ara. Potser no ho comento per ordre, però una mica entre els tres acabarem responent. Es comentaven també els temes d'accidentalitat al barri, molt important. Tenim a Guàrdia Urbana fent campanyes específiques, de fet constantment, tant en els centres cívics com a les escoles, als centres de gent gran, no? Treballant específicament la qüestió de seguretat viària. Demà tenim taula de seguretat i ens venen doncs precisament a explicar les novetats. Però a part d'aquesta explicació així més genèrica, més concreta en els llocs del districte, estem a punt també de llançar abans de l'estiu una campanya específica de ciutat per accidents de trànsit. Perquè aquestes coses no només és més Guàrdia Urbana posant-s'hi, que també, o sigui, hem canviat l'intendent de Guàrdia Urbana i els de trànsit i els temes d'accidentalitat doncs seran una prioritat. Això no és només Guàrdia Urbana posant multes, sinó que els temes d'accidentalitat són molt d'educació i molt de... Llavors, requereixen molt de campanya contínua i es nota molt quan es fan campanyes. I a més Guàrdia Urbana també va fent diguem les seves campanyes específiques, com que no poden fer de tot a tots els moments, doncs van canviant el focus d'interès, no? Doncs ara multen més a les motos que estan fent que van fent un tipus de comportament fent esses, no? Al mig dels carrils. Ara multen més els vehicles que estan envaint carril bus, no? I es van rotant, no? perquè la seva acció coercitiva, que malauradament és necessària, perquè encara que es facin moltes campanyes hi ha molt dit cívic, doncs perquè puguin passar per tothom, diguem, no? I estan treballant-hi molt en aquest sentit. Jo també el que una cosa que també hem de tenir en compte, que els accidents no és només qüestió de campanyes i d'actuació de la Guàrdia Urbana. Aquí també tenim un tema molt important, que és el propi disseny del carrer. I el que comentaves d'aquest accident a Maragall, etc., quan fem la pacificació de Maragall amb la introducció del carril bici, que això ho hem comentat moltes vegades, demanen els comerciants, demanen els veïns, demana el col·lectiu ciclista, doncs també aprofitarem per fer una pacificació d'aquest espai, perquè les velocitats a les que van els cotxes a Passeig Maragall no són normals, perquè precisament moltes vegades hi ha carrils molt amplis, el cotxe s'hi troba un carril molt ampli i molt còmode, es pensa que està a l'autopista i no a la ciutat, i això, o sigui, no només se soluciona amb multes, sinó també amb una reducció de l'espai disponible pel vehicle i una ordenació, no? que això també vindrà a partir de la reforma de Maragall. Una cosa que haurem de treballar amb aquest pla de mobilitat és tot el tema de com queda la zona de dalt del Doctor Cadavall, perquè no és normal que per fer un recorregut tan curt doncs amb vehicle privat estigui tan dificultat i estigui tant de temps per fer un recorregut de 3 quilòmetres, no? que comentava el senyor José María Fernández. Doncs jo crec que aquest és un dels temes que haurem de treballar durant el mandat. Si és una qüestió de direccions del carrer, ho haurem de veure, però realment també s'ha de treballar la fluïdesa del trànsit i l'accessibilitat a aquests llocs tan alts que no són senzills. La Glòria comentava el tema del 117 i, bueno, i altres qüestions que ens ha traslladat. De fet, aquest parterre que envaeix el carrer ja ho hem parlat més d'una vegada, i sí que és cert que no dona una accessibilitat adequada en aquest tram de carrer, fa com una cunya, no? i realment té un perill per l'accessibilitat.
i ho hem comentat amb, diria que ho vam posar a Parcs i Jardins, doncs, bueno, també tenen moltes peticions com aquestes a qualsevol punt de la ciutat, no? Doncs, esperem que ho puguin atendre. Mm. I també el que comentaves de les direccions del bus del 117 que estigui ben indicat a les parades, doncs això també TMB ja ho té, i tot i que no sigui ràpid, perquè ara mateix tot el procés de la nova xarxa de bus, bueno, els recursos que consumeix això, perquè estarem doncs canviant autobusos a la ciutat, posant nou servei a moltes zones que no tenien i fent doncs carrils bus nou, doncs és molta feina extra, però aquests temes petitets també són importants, no? Intentarem tenir-los clars. I un tema també important que hauria de ser senzill i no ho és, perquè ens surt a tots els barris, és tot el tema de la urbanització i els pals de la llum que estan obstaculitzant carrers. Això al Guinardó i al Baix Guinardó, doncs ens passa molt, i tenim molts carrers, o sigui, això és responsabilitat de les pròpies companyies, però s'ha de fer quan s'urbanitza tot el carrer. I tenim una taula a nivell de ciutat, perquè estem, diguem, perquè és poc resolutiu, no?, que un carrer concret pressioni en una companyia determinada, sinó que a nivell de ciutat puguem traslladar, doncs, les zones on tot això passa. Però no és ni ràpid ni fàcil, perquè malauradament hi ha moltíssims carrers de Barcelona que tenen pals que no haurien de tenir, que tenen els cables penjant per on no haurien de penjar, i encara que comencin, no?, a poc, doncs és difícil que hi donin compliment. En alguns carrers del districte, de fet, podem donar més detall, sí que està previst. I el que comentava, l'aparcament aquest que hi ha és de BCM, al mercat, sí que, o sigui, és un aparcament públic. Podem comentar doncs la disponibilitat d'algunes places pel CAP, doncs sí que podria ser una qüestió interessant, un parell de places, reservar-les a dins de l'equipament. L'Eduard, doncs, hi havia temes de la subrogació personal, la Júlia... Sí, un parell de temes, sí, efectivament. Sobre la subrogació personal, de l'estructura que tenim aquí al Mas Guinardó, al taulell hi ha tres persones, una d'elles és funcionària nostra, que continuarà al marge del possible concurs, i després tenim dues persones més de suport al taulell, que són d'una contracta separada, que és una contracta que tenim de gestió social, perquè les porten una entitat que treballa amb discapacitats psíquics, diguem-ne, d'una manera molt lleu, però que ens fa aquest servei tant aquí com a altres centres cívics com a la seu del districte. I tenen un sistema a banda que també queda al marge de possible no concurs. No sé si m'explico, però són persones que no és que no subroguin, és que tenen un règim diferent. Sobre el tema de la jungla, a veure, aquest és un tema que ja ve d'històric. Nosaltres també, quan ens vam incorporar el nou mandat, vam cridar els propietaris, són els dos hereus joves, diguem-ne, d'aquesta família. Aleshores, a veure, l'Ajuntament versus a ells, el que ha fet és, evidentment, obrir expedients per reclamar que compleixin com a propietaris el manteniment del verd, el posar-s'hi sobre la seva finca, però estan en un bucle en el que no tenen avui en dia no tenen un projecte molt definit per aquest espai, i aleshores això impedeix també impulsar judicialment una acció de desnonament, perquè quan fas una acció d'aquest tipus a nivell judicial, el propi jutge et demana què fas després de que el dia següent hagis fet el desallotjament. No sé si m'explico, però ells això encara no ho tenen. Hem intentat inclús col·laborar amb ells per intentar inclús pactar amb els ocupants el fet de mantenir el verd i poder accedir. Fa uns mesos van anar-hi serveis nostres de Guàrdia Urbana per intentar-hi entrar i no va ser possible, diguem-ne. Vull dir que estem fent aquest seguiment. Certament és veritat que l'Ajuntament tampoc té un posicionament de dir doncs anem a comprar-ho tot, perquè aquest mandat ja el Guinardó està fent un esforç important, com explicava al principi, amb l'exposició, per exemple, a Torre Garcini,
no estem quiets, però és veritat que tampoc estem obtenint un resultat final de que això se s'encalli i tingui una altra dinàmica, no? Lo sabemos, pero no más. I un comentari, per no ser tan negatiu, jo no he volgut intervenir en tota l'explicació que s'ha fet sobre el comerç a Guinardó, perquè això ja està abastament tractat, però sí que aquí comentava amb el vicepresident del Consell d'Arri, tampoc ser tan negatius perquè algunes iniciatives estan sortint i estic fent també el seguiment amb els tècnics i amb la gent del mercat, i l'ACE, però a l'entorn de Teodor Llorente l'altre dia em deia pues, que hi havia alguna activitat possiblement de nova obertura. Vull dir, les coses tampoc són immediates, entre que s'obren equipaments que generen fluxos de gent, apareixen també pues, gent emprenedora que potser vol obrir nous serveis, nous locals, no? Bueno, no sé, que tampoc tot té pinta de que estigui tan aturat i que algunes coses semblava que es moguin. Jo, alguna cosa més, eh? De les pistes del carrer Gènova a Varsovia, les pistes estan obertes. I aleshores nosaltres el que hem fet és obrir els caps de setmana, i ho vam obrir a l'abril, a principis d'abril, si no m'equivoco, sí que és cert, finals de març, sí que és cert que no vam obrir Setmana Santa, però en tot cas ens va agafar molt, des de l'obertura a la Setmana Santa, no vam estar a temps de ser prou àgils d'aprofitar aquest espai en període de vacances escolars i ens ho plantegem com una prova. Sí que nosaltres el que volem és aprofitar més i millor aquells espais que ja tenen uns usos que no podem obviar, que és que l'Escola d'Educació Especial Montserrat fa ús d'aquelles pistes com a patis i per tant hi ha un ús de 9 a 5 més o menys i que alguns dels clubs del Martinenc també fan ús d'aquestes pistes. Nosaltres què hem fet? Els dissabtes i diumenges que no hi havia cap ús, ho obrim i que hi vagi qui vulgui, qui pugui a gaudir de l'espai, i entre setmana, quan no hi hagi aquests usos que ara us deia, posem també l'espai a disposició amb un pas previ de gestió d'horaris, que és anar al FEM Guinardó, que està allà al costat, a demanar d'anar a les pistes. Jo crec que això ens ho hem de prendre com una prova, veure si funciona, i quan acabem el curs escolar o quan comenci l'estiu o quan comenci el curs vinent, valorar quanta gent hi ha anat, si hi ha hagut prou ús, si l'ús ha estat amable, tranquil, si no hi ha hagut problemes de convivència, si n'hi ha hagut, com ho fem per mantenir l'espai obert però resoldre aquests conflictes i tot això. Ara el que hem fet és obrir l'espai i ho hem fet amb aquesta diferent entre setmana i el cap de setmana. El tema dels gossos, l'ordenança de tinença cívica d'animals preveu un carnet de tinença cívica, preveu tota una sèrie d'elements que estan desplegant-se i que sí que és cert que l'ordenança es va aprovar, si no m'equivoco, el 2014, i ara s'està desplegant, s'estan implantant àrees d'esbarjo de gossos, que la nostra l'estem fent a Colla l'Entorn, a la Teixonera, s'han de posar a espais d'ús compartit segons horari a cada barri perquè els gossos puguin anar deslligats, s'estan fent tot un seguit d'actuacions, una de les quals és un carnet de tinença cívica, que no és un test, però sí que el que es vol és incidir en la tinença cívica dels gossos. I per últim, em sembla que preguntaves pel taulell, però et referies a la dinamització del mas, em sembla. El taulell ja ha respost la d'Eduard. Persones que estaven... Teòricament ens acaba el seu contracte a finals de juny. I no entenia ben bé... Si del taulell o la Doris i l'Ariadna estàs parlant? No, del taulell. Ah, vale. Així ja t'has respost. En tot cas, el tema de la dinamització, aprofito també per dir-ho, perquè ja vam dir que faríem tot el procés de revisió del pla d'usos, perquè quan sortís la nova licitació a aprofitar tot aquest procés i per tant està, que deies, volem aturar la licitació, és que no està en marxa, no la podem aturar perquè no està en marxa, perquè estem pendents de tot el procés del pla d'usos. Fes les ganyotes que vulguis, però estic gravat i per tant t'ho reafirmo, no podem aturar la licitació perquè no està en marxa, perquè estem fent un procés de revisió del pla d'usos que nosaltres entenem, i ja ho heu manifestat diverses vegades, que aquest ha de ser el procés que regui la licitació o la gestió cívica o el model que sigui ha de ser fruit d'aquest procés. Després el tema dels arbres de la Rambla de la Muntanya, el cas concret de la Rambla de la Muntanya, jo ara no ho sé respondre, sí que és cert que entre l'octubre passat i aquest maig s'està fent una campanya de plantació d'arbres a Barcelona, que en total es planten 2.600 arbres, que renoven o espais on no n'hi ha o en espais on, com era el cas, em sembla, de Rambla de Muntanya, on s'han plantat arbres que no han
acabat de fer el fet i han estat o malalts o no han arrelat bé i s'han tret, i per tant es anava fent una plantació d'aquests 2.600, ho dic de memòria, per tant igual no és ben bé, però són uns 2.600, dels quals 370 eren a Horta Guinardó. Jo no sé si alguns eren aquests de reomplir aquests escocells, en tot cas ho podem mirar, i si has deixat les dades tu responem per escrit. El tema dels parterres i dels bancs i coses així com més concretes ho mirem, els bancs a nivell global. Sí que és cert que nosaltres, si teniu propostes concretes en aquesta cruïlla, com que sabem que hi passa molta gent i hi ha aquest servei o aquell altre, això ens ajuda per mirar-ho amb més facilitat, com va ser el cas de Teodor Llorente, que ens ho veu dir, ho vam mirar i els vam posar. Per tant, si teniu ubicacions concretes i ens les feu arribar, ho analitzem, i si no, aquesta reflexió més global d'ampliar el mobiliari urbà ho anem fent a mesura que anem trobant llocs i anem posant el mobiliari. Això, el tema dels parterres ho revisem, de doctor Cadavall, que sortia que n'hi ha dos que han quedat sense arreglar. Mirem ben bé si la titularitat és municipal i per tant ho entomem, si no, tot això ho mirem. Com que estem revisant tota la zona de carrer Telègraf, doctor Cadavall, també el dia que vam fer la reunió al vespre, que vam anar allà, hi havia unes rajoles que estaven caient, i això ja ho hem revisat amb serveis tècnics perquè puguin fer aquest petit manteniment. En tot cas ho revisem tot plegat. I igual el tema del 117 i la velocitat del carrer Budapest, com que estem pendents de veure si es pot implantar l'àrea verda en tot aquell carrer i el carrer Telègraf, i veure tot aquell entorn, la seva mobilitat, en tot cas ho mirem. I una cosa que abans m'he oblidat, amb temes de mobilitat, sí que és cert que ha sortit però no he respost, el tema de les incidències recurrents dels ascensors del carrer Telègraf, que és com un run-run que va sortint. Es farà una intervenció aquest any, passat l'estiu, diguem, per substituir una part, diguem, de l'ascensor, els rails, que feien que hi hagués aquestes avaries bastant continuades, i per tant es fa una intervenció més potent que no el manteniment regular, amb la que esperem, diguem, que solucioni aquesta necessitat de aquestes avaries constants i necessitat de manteniment. Que això ha sortit abans, no ara, i me n'he descuidat. Gràcies. Déu-n'hi-do, eh? Jo crec que ja podem anar a casa, que ens hem... Mira, fins les 10:30. Gràcies a vosaltres.